Bon dia a tothom. Benvinguts i benvingudes a l'última sessió del Seminari de Salut Planetària de l'Escola d'Administració Pública de Catalunya. Avui tenim per endavant una sessió molt interessant, un tema amb uns grans ponents que ens explicaran experiències i bones pràctiques molt rellevants per a la salut planetària. La sessió d'avui és una mica més llarga que les prèvies, tindrà una durada de 2 hores i mitja i és per això que farem un petit descans de 10 minuts. Com sempre, si voleu fer preguntes, si us plau, escriviu-les a la part de preguntes i respostes del Q&A i indiqueu a qui va dirigida la pregunta. I no parlaré més, perquè ja comencem, i parlarem de diferents estratègies relacionades amb la salut planetària. En primer lloc, tenim la sort de comptar amb l'Arnau Caral, director del Consell Assessor de Desenvolupament Sostenible de la Generalitat de Catalunya i de la Xarxa Europea de Consells Assessors de Medi Ambient i Desenvolupament Sostenible, que ens explicarà la salut en l'agenda 2030. Arnau, quan vulguis. Bon dia a tothom i gràcies per la invitació. Bàsicament us explicaré, suposo que ara si estiguéssim aquí en presencial i pogués demanar quanta gent coneix Agenda 2030, veuríem cada cop més mans aixecades, però sí que és bo que faria referència. És un marc molt general, segurament serà la presentació més general que farem aquest matí. Espero que es vegi bé la presentació. Bàsicament, l'Agenda 2030, pels que no s'ha de parlar, és un full de ruta per al desenvolupament sostenible aprovat el setembre del 2015 a Nova York, amb 17 objectius i 169 fites, amb una entrada en vigor l'1 de gener del 2016 i amb una vigència fins al 31 de desembre del 2030, val? I que intenta, és la iniciativa que recull, diguem, tots els processos previs de Rio, el cine de Rio, i també doncs, l'agenda del mil·lenni. Per tant, diguem que és una conjunció de diverses iniciatives en el camp del desenvolupament sostenible a escala global. És una agenda que neix, diguem-ne, amb una sèrie de principis, el sentit d'urgència, el potencial transformador, amb un caràcter global i universal, que vol dir que és per tots els països, no és el nord cap al sud, sinó que és que tots els països han d'intentar localitzar aquests 17 objectius de desenvolupament sostenible, amb un caràcter totalment integrat. No es pot, diguem-ne, optar per uns ODS uns altres perquè tots tenen, diguem-ne, conseqüències, sinergies i efectes contradictoris, hi ha d'haver un equilibri entre les tres dimensions del desenvolupament sostenible. Però aquesta agenda 2030, que anem tard, diguem, a nivell global, perquè no estem assolint, tot i que van signar tots els estats, diguem, van adoptar tots els estats que formen el sistema de Nacions Unides i després s'han anat localitzant doncs, a nivell de la Unió Europea, a nivell dels estats, a nivell de regions i a nivell municipal, doncs anem tard. Totes les dades ens diuen que no estem assolint ni assolirem aquests objectius del 2030 sense que això impliqui, però, una renúncia a continuar treballant perquè no assolir un objectiu. Els ODS impliquen no fer aquesta transició cap al desenvolupament sostenible. Però bé, un d'aquests ODS és el número 3, en parlarem, salut i benestar per tothom. I després l'aprovació de l'Agenda 2030 per part de Nacions Unides al setembre del 2015, el que va fer Nacions Unides va ser demanar a totes les seves agències especialitzades i els programes que treballessin, diguem-ne, amb la localització, amb aterratge d'aquests objectius doncs, en els seus àmbits d'actuació corresponents. I és per això, d'una banda, que ONU Habitat, i això potser ho he sentit de parlar, impulsa l'agenda urbana, val? Com un mecanisme d'aterratge, de concreció d'aquests 17 objectius en la seva dimensió més urbana, però també l'OMS, l'Organització Mundial de la Salut, l'any 2016 també comença aquest aterratge i aprova, fa la primera aprovació, d'aquesta declaració de Xangai sobre la promoció de la salut en l'Agenda 2030 per al desenvolupament sostenible, on, d'una banda, el que fa és reafirmar que la salut és un dret universal, i això és molt important, que és un recurs essencial per a la vida diària, val? I és un objectiu social compartit, però bàsicament aquest és aquest element de dret universal i també aquest element de que la salut ha de ser una prioritat política per a tots els països. En segon lloc, el que fa és que reafirma que aquests 17 objectius de desenvolupament sostenible fan, diguem, tenen un deure o estableixen el deure per tots els governs a tots els nivells d'invertir en salut, val? Que també, diguem, estableixen el deure de garantir
la cobertura sanitària universal per a tothom, per tant, i també de reduir les desigualtats sanitàries entre les persones de totes les edats. Per tant, aquesta lectura de salut per a tothom i sobre d'accés universal a la salut com un dret universal per a tota la població. I finalment, també el que fa aquesta declaració de Xangai, que aquí teniu també el poder trobar en aquesta nota aquí al peu de pàgina, és que reconeix que només la població només podrà tenir només podrà garantir una vida sana i millorar el benestar de tota la població en totes les edats, i aquí sempre aquest vincle entre salut i benestar, si es té en compte la totalitat dels ODS i si s'implica el conjunt de la societat en aquest procés de desenvolupament sanitari. Però sobretot m'interessa molt que us quedeu amb aquesta idea que vincula tots els objectius, no? La salut, a tots els objectius de desenvolupament sostenible. A partir d'aquí, jo crec que és important, diguem-ne, quan fem aquesta anàlisi, que no us fixeu, quan veieu el títol, el que fa els Estats Units és que agafa un lema que és salut i benestar per a tothom, per resumir aquest objectiu, però aquest objectiu és molt més enllà. Aquest objectiu parla de garantir una vida sana i promoure el benestar per a tothom i a totes les edats, que seria també des de llarg de la vida. I sí que és important tenir en compte doncs, que estableix tota una sèrie de fites, que són aquestes concrecions, aquest objectiu macro es concreta amb alguna sèrie d'objectius, molt diversos, alguns segurament assolits, que és, per exemple, el 2030 reduir la taxa mundial de mortalitat materna a menys de 70 de cada 100.000 nascuts vius, o, per exemple, posar el fi a les epidèmies de la sida, tuberculosi, malària i les malalties tropicals desateses, o, per exemple, reduir en un terç la mortalitat prematura per malalties no transmissibles. Per tant, veieu que són grans fites, i en queden quatre més, per exemple, que és reduir de cara al 2020, per tant, perquè són objectius com a màxim, el 2030, però aquí s'hauria pel 2020 reduir a la meitat del nombre mundial de morts i lesions per accidents. Per tant, aquí veieu una mica que són molt àmplies perquè són fites que ressonen, diguem-ne, que han de ser aplicables a tots els estats. Ara bé, Nacions Unides també el que diu és que cada estat o cada nivell, diguem-ne, de territorial el que ha de fer és interpretar, i és molt important, no quedar-se amb aquestes nou fites en el seu literal, sinó intentar fer un aterratge, adaptant aquestes fites i aquestes o adoptant, diguem-ne, aquestes fites com un model d'inspiració per aconseguir el desenvolupament sostenible condicionat o adaptat a les condicions específiques de cada territori. No? Veieu que aquí potser a la fita 3.9 és la que potser hem vist més en aquests dies, no? Que és la i que lliga molt el concepte de salut planetària, que és reduir substancialment el nombre de morts i malalties causades per productes químics perillosos, la pol·lució de l'aire, l'aigua i el sol. Per tant, aquí diguem-ne, fa aquest enllaç diguem-ne, entre salut de les persones i l'estat i la salut del planeta. Com que es queda molt poca estona, aquí veieu aquesta reflexió, aquesta és la imatge que tots coneixeu dels 17 ODS. A mi m'agrada molt, quan parlo amb gent de salut, fer aquesta altra variant. És a dir, com a través de la salut podem, diguem-ne, ens podem relacionar, o que com tots els objectius, com deia la declaració de Xangai, doncs tenen o responen han de permetre assolir, diguem-ne, l'ODS 3. Això que us estic dient i que és molt, molt evident, costa molt entendre-ho i per tant, costa molt, diguem-ne, que transformar-ho en polítiques i, per tant, això és com convertim, no? Com utilitzem l'ODS 3, diguem-ne, per canviar tot el conjunt de polítiques que tenen un efecte sobre la salut. A mi m'agrada molt també aquesta imatge. Passem del pla, aquest concepte, això us pide l'Stockholm Resilience Center, que és un gran centre molt potent, diguem-ne, que hi ha a Estocolm, i que bàsicament el que fan, potser l'heu vist aquests dies, és fer una nova concepció en la qual, diguem-ne, tot està condicionat i també la salut, doncs, a la bona qualitat doncs, del nostre planeta. Per tant, aquí veieu, diguem-ne, com els ODS més vinculats a la biosfera són determinants, no?, per poder, diguem-ne, assolir una bona salut. I al final també tenim una economia al servei de la salut. Val? Ja sé que és molt conceptual el que estic dient, però durant molt temps hem estat veient que la salut era, diguem-ne, un element més i no precisament el central en la major part de polítiques. Si anem, ja per acabar, perquè et queden un minut i mig, crec, amb aquesta relació, amb aquesta vinculació que fa l'Agenda 2030 entre salut i sostenibilitat,
Aquest també és un document, és un article, aquí teniu la font, que ve també de l'Stockholm Environmental Institute, que és un altre institut també ubicat a Estocolm, que el que han fet, diguem-ne, és vincular, diguem-ne, analitzar el vincle entre la relació que existeix entre tots els ODSs. I, per tant, aquí, si veieu a la... si diguéssim un punter, veuríeu aquí l'ODS-3, que queda a l'eix, no? a la vostra esquerra, veieu com l'ODS-3 contribueix, diguem-ne, a la resta dels objectius de desenvolupament sostenible. Veieu que la major part tenen alguna contribució, bueno, tenen una contribució, diguem-ne, reforcen, aquí veieu la coloració baix, la llegenda de colors, diguem-ne que té una contribució relativament important, però sí que en termes generals, diguem-ne, no hi ha cap element que vagi en contra, val? I tingui un efecte negatiu sobre la salut. Per tant, la major part, l'ODS-3, optar per una mala salut sempre reforça o contribueix a la major part de la resta d'objectius. En canvi, però, quan anem, diguem-ne, a l'eix aquest, de dalt a baix, veiem, diguem-ne, com la resta d'objectius, si fem lectura vertical, com la resta d'objectius estan contribuint o depenen, tenen contribució a l'ODS-3. I com veieu, la major part d'ells, val, són determinants, és a dir, no podem parlar, o sigui, reduir, no? Reduir la pobresa, que és l'ODS-1, comporta una millora en l'ODS-3, que és salut. No podem parlar de salut, de millorar la salut sense parlar de reducció de pobresa. Si anem a l'alimentació, també és important. Jo segurament aquí l'hagués marcat més fort, perquè realment l'alimentació és determinant pel sistema de salut. Evidentment, del 3 al 3 aquí queda gris, però veieu que no podem parlar, o sigui, que l'educació, millorar l'educació, evidentment, té una contribució important sobre una millora de la salut. Si anem a l'igualtat de gènere, també és un objectiu que té, diguem-ne, una gran contribució a l'ODS-3. I així ho veuríem. Va? Per tant, diguem-ne, una mica per sintetitzar, perquè és que només en 10 minuts és impossible resumir-ho tot, veieu, diguem-ne, com l'Agenda 2030 determina, no?, que la centralitat de l'ODS-3 que és el benestar com un eix, com un pilar fonamental del desenvolupament sostenible i alhora, diguem-ne, com la millora amb tota la resta d'objectius que molts responen a aquests factors socials, determinants de salut que anem veient aquests dies, com tots aquests acaben determinant el medi, un bon estat de salut i benestar de població. He acabat els 10 minuts. Això és que ara la Carla Oliva hauria aixecat una bandera vermella, m'hauria de pagar el micròfon. Bàsicament, diguem-ne, és una pinzellada molt ràpida, només saber que a Catalunya tenim un Pla Nacional per l'Agenda 2030 que estableix una sèrie de compromisos del govern en relació a l'Agenda 2030, a la salut, en aquest cas, i a partir d'aquí també que fruit, diguem-ne, d'un acord del Parlament, d'una moció del Parlament, també hem creat un espai de col·laboració público-privada, que és l'Aliança Catalunya 2030, on hi ha 84 organitzacions i que estem a punt de crear un grup de treball sobre salut, amb els membres de l'Aliança Catalunya que venen del món de la salut, tot i que també estan convidats tots aquelles organitzacions que no són de l'àmbit de la salut, però que també, com hem vist, podrien tenir relació amb l'àmbit de treball sectorial en la salut, i finalment que tenim també una bateria d'indicadors dels ODS, dues bateries d'indicadors, una segons l'Eurostat i una segons les Nacions Unides, calculats junt pel CATS i amb l'IDESCAT, en el qual veureu també si entreu tota una sèrie bueno, tots els indicadors, diguem-ne, vinculats doncs, a la salut. Carla, seria això. Més informació, em quedo fins al final. Qualsevol dubte, sou aquí. Gràcies. Perfecte, moltíssimes gràcies, Arnau, per la presentació i per ajustar-te també al temps. Moltes gràcies. Ara, l'Esteve Saltor, cap del Servei d'Estratègia i Comunicació de la Secretaria de Salut Pública del Departament de Salut, ens explicarà el Pla Interdepartamental Intersectorial de Salut Pública, PINSAP. Ho farà en una gravació. Entrem la gravació. Hola, bon dia. Soc l'Esteve Saltor. Primer de tot vull agrair als organitzadors del curs de Salut Planetària l'oportunitat que m'han donat per poder participar-hi i poder presentar-vos breument i de manera molt sintètica el Pla Interdepartamental Intersectorial de Salut Pública, el PINSAP. Enllaço amb una presentació que, d'alguna manera, abordar el tema dels ODS, dels objectius de desenvolupament sostenible, i sé que darrere meu també hi ha tota una sèrie
presentacions que desenvoluparan alguns dels aspectes que jo simplement apuntaré simplement de manera molt general. El CACS considera que els principals reptes que tenim a Catalunya en aquests moments, lligats justament al que seria aquest ODS 3 de salut i benestar, són la plena integració de la salut en totes les polítiques, tal com postula el PINSAP, i aquest és el camp en el qual jo expressaré en la meva presentació. I sabem que és molt clau perquè la salut està influenciada per tots aquests determinants no estrictament sanitaris que estan fora del sistema sanitari. També el CAC posa èmfasi en la importància de fomentar un estil de vida saludable, en especial l'envelliment actiu, per mantenir la gent sana a la vellesa, que també és un aspecte que es treballa molt des de salut. Necessitem desenvolupar aquest pla interdepartamental en el marc més ampli en el qual ens movem en aquests moments, que són tant el marc dels ODS com el marc de l'Agenda 2030 i de la visió One Health, que s'ha comentat abastament i que no entraré ara. Però ja veieu aquí alguns dels elements que d'alguna manera configuren o prefiguren les activitats prioritàries que en aquests moments es desenvolupen amb aquesta òptica. Quan mirem una mica històricament l'evolució del PINSAP, el PINSAP com a tal, com a pla, neix en la pròpia llei 18-2009 de salut pública. Es desenvolupa en un primer document a partir del 2014 que es va avaluar i que va fer un primer cicle fins al 2017, en el qual va prendre el relleu un segon document també programàtic, en el qual també es plantejaven i s'ampliaven algunes de les accions i de les visions que el PINSAP té. I a partir, especialment de l'època postpandèmica, a partir de l'any 21, el PINSAP, independentment de l'elaboració d'un document de bases, s'ha integrat principalment en el que seria el Pla de Salut 2021-2025, en el qual, per exemple, en l'estratègia 1 doncs, existeix un eix que parla de salut i benestar des de la infància fins a la vellesa. Hi ha moltes de les activitats que nosaltres també plantegem del motor que representa el PINSAP. També en l'estratègia 2 doncs, hi ha l'eix del medi ambient i la salut o l'eix dels propis objectius de desenvolupament i de salut de totes les polítiques. Per tant, moltes de les activitats del PINSAP actualment ja estan connectades de manera molt clara amb el que és el propi pla de salut, tant també d'alguna manera amb el pla de govern, el que vol dir que realment s'ha fet aquest pas d'introduir i de hibridar, diguem-ne, les polítiques o la visió de les polítiques de salut també en marcs més amplis d'actuació. Quan mirem una miqueta la governança i com s'han establert els diferents nivells del PINSAP, tenim que a nivell general, a nivell de tot el país, el que tenim és una comissió interdepartamental de salut, la CIS, que es reuneix amb periodicitat bàsicament anual, que té uns grups de treball i que ha impulsat bàsicament el desplegament d'accions concretes i de col·laboracions entre departaments. Després tenim un segon nivell, que seria el nivell regional, en el qual es van crear uns consells territorials de coordinació, que la documentaré. I finalment tenim l'aterratge més en el que seria el treball intersectorial en xarxa dintre del que seria el món més de la salut comunitària i del teixit, podríem dir, més local, i del territori més local. Començarem una mica per parlar del que serien els aspectes més generals del pla. També sapigueu que aquí, en aquest apartat de la nostra web trobeu una mica el recull de tota la documentació clau que hi ha hagut, que diguem els principals documents del PINSAP i també les activitats que se'ls fan en aquests moments. I tenim en marxa una sèrie de projectes a nivell global, o aquí, que són programes que tenen ja un desenvolupament important i llarg en el temps,
També s'han establert col·laboracions interdepartamentals, com que van portar, per exemple, a la creació de l'impost de les begudes ensucrades embotellades, però també hi ha l'acord marc amb educació, les taules d'ordinatura, que em sembla que es comenta més tard, els projectes d'arts i salut, tant en museus com a audiovisuals, tot el que és la setmana de la mobilitat, la setmana sense fum, la promoció de l'activitat física, la participació, bàsicament en tot el que serien aspectes de l'agenda 2030, en el qual d'alguna manera ens sentim interpel·lats. Per tant, d'aquests programes, que ara jo passaré simplement molt ràpidament, doncs formen part una mica del nucli de l'activitat principal del PINSAP en aquests moments. Tenim un instrument que és el Test Salut, que és aquesta eina que ajuda a incorporar la perspectiva de la salut i de l'equitat en el disseny de les polítiques públiques, amb una metodologia que ens porta bàsicament al món de l'avaluació de l'impacte en salut, l'AIS, i que ha donat alguns fruits interessants en algunes polítiques tant a nivell general com a nivell més local o territorial i fins i tot local. El Test Salut és una eina que es generalitza en el seu moment a nivell sobretot dels diferents departaments per intentar, per una banda, cribar i veure quines de les polítiques, de les legislacions que d'alguna manera es desenvolupaven a nivell dels departaments podien tenir o tenien una implicació i al mateix temps ajudar-ne i desenvolupar-ne el seu estudi i la seva avaluació. Com deien, el consum diari de begudes ensucrades ha estat molt impactat per l'ús de les begudes ensucrades. Hi ha hagut una davallada important de l'any 17, que és quan es va implantar aquest impost per part d'economia, i tot i que encara hi ha poblacions d'homes de mitjana edat i classes més desfavorides o menys estudis que encara fan un ús important d'aquest tipus de begudes, hi ha hagut una davallada considerable de 5 punts percentuals menys de consum en relativament pocs anys. També tenim l'empresa promotora de salut com a aspecte de programa transversal en el qual es treballen amb els sectors, diferents sectors econòmics, l'empresa, tot el que és l'ampli ventall d'activitats que es fan en el camp de l'alimentació, programes com la Quixi Fruita, bé, programes com l'AMET, la visibilitat dels establiments que segueixen la dieta mediterrània i que han confluït en aquesta nova aportació que ha representat la visió de petits canvis per menjar millor, que incorpora aspectes també no només alimentaris, sinó també aspectes de sostenibilitat i, per tant, que amplia i necessita també d'actors que no són estrictament els que han treballat l'alimentació, sinó que han d'anar cap a sectors diferents d'altres departaments i d'altres entitats. El Fit Jove, com una experiència també de col·laboració diverses entitats per fer una prevenció del consum de drogues. I com us dic, hi ha hagut una sèrie d'activitats que s'han desenvolupat durant aquests anys molt importants. Quan tornem a recuperar una mica els nivells de governança, ara m'agradaria centrar-me en aquest segon nivell, el segon nivell de la regió i que després aterra una mica el que seria el nivell local, perquè es van constituir l'any 2017 una sèrie de consells territorials que actuaven i integraven eren els principals actors que podien tenir un paper important en el que seria el desenvolupament territorial i regional de les polítiques. Es van constituir, es van definir també una sèrie de temes que van treballar un nombre important de comissions tècniques que englobaven persones de diferents departaments, també d'entitats que no eren de l'administració de la Generalitat, sinó d'altres tipus d'entitats, acadèmiques, universitàries, administració local, consells comarcals, tercer sector, que van treballar una sèrie d'àmbits específics que intentaven partir una mica del que eren els actius i les potencialitats que es podien utilitzar a cada zona. Es va desenvolupar una jornada l'any 2018 que va permetre presentar una miqueta del que eren aquests treballs, aquesta dinàmica de treball en grup que es feia, com per exemple aquesta que va donar un fruit molt important, que va ser una guia de bones pràctiques i segures a la muntanya, que ha treballat a la regió del Pirineu, i altres que s'han treballat, com per exemple la guia de criteris generals per
per habitatge i urbanisme saludable, que treballa a Barcelona, i no hi entraré, sinó que bàsicament han sigut grups que han treballat i alguns d'ells segueixen en actiu. I després tenim finalment l'última vessant, que seria l'aterratge bàsicament en el món de l'acció comunitària. Aquí vam tenir i tenim el referent del CONSAL com un element que ens permet assentar unes bases d'acció comunitària compartida des de l'atenció primària, la salut pública, les entitats locals i també l'utilització d'eines com el mapa d'actius, que sembla que també se n'ha parlat i es parlarà durant aquestes sessions, que no insistiré. El PINSAP ens ha permès i ens permet contínuament tenir i aprendre sobre quins són els reptes que tenim. S'ha aconseguit, jo crec, una sèrie de fites importants en divulgació, en coneixement, i en informació a la població d'aspectes que tenen a veure amb la seva salut i amb els aspectes de salut. Permet visibilitzar i identificar també experiències en sectors que no són els purament sanitaris i ha permès de fer desplegar activitats com la prescripció social, etcètera, etcètera, que són activitats molt interessants. També és veritat que ens falta probablement reforçar el que seria la implicació d'alguns nivells tant de l'administració com de les entitats i la societat civil i que també és important donar-li aquests elements de focalització i de formació i recursos que a vegades li falten. En tot cas, aquí acabo. Puc intentar fer una remissió molt ràpida del que és el PINSAP introduint alguns elements. Tenim molta informació també a la pàgina web i en documentació que s'ha elaborat durant aquests anys i deixo la paraula als la resta de companys. Moltes gràcies per la vostra. Bé, l'Esteve Saltó ens ha explicat molt bé el PINSAP i ara tenim la sort de comptar amb l'Anna Estella, subdirectora general d'Educació Ambiental, Natura i Societat del Departament d'Acció Climàtica, Alimentació i Agenda Rural de la Generalitat de Catalunya, que ens explicarà l'estratègia del patrimoni natural i de la biodiversitat de Catalunya és Natura. Anna, quan vulguis. Hola, bon dia a tothom. A veure, comparteixo la presentació. Bueno, primer de tot agrair l'organització d'aquest seminari de salut planetària i poder participar-hi doncs, explicant com les polítiques de conservació influencien a la millora de la salut pública del nostre país. No sé si veieu la presentació. Sí. Suposo que sí. A veure. Sí. Un segon. Va. Doncs bé, una mica el que us volia explicar és el que comentàvem ara, doncs, l'estratègia del patrimoni natural i la biodiversitat de Catalunya i com aquesta estratègia doncs pot condicionar, pot millorar, pot ajudar a contribuir a les polítiques de salut pública. No? Com ha dit ara doncs, en la presentació anterior l'Esteve Saltó i com ha comentat la subdirectora Negocio també en un seminari anterior, en una jornada anterior, doncs aquesta dada per nosaltres és molt important. No? Com veieu a la presentació, doncs, que el 80% dels determinants de salut no depenen únicament del sistema sanitari. No? Doncs, és evident doncs, que hi ha una part d'aquests determinants, un 10%, no? com veieu en el gràfic, doncs, que estan condicionats doncs, per l'entorn físic on es viu, no? I la qualitat ambiental al final del medi on desenvolupem la nostra vida. Això, evidentment, vol dir doncs, que hem de fer unes polítiques a favor de la millora d'aquesta qualitat del medi ambient, d'aquesta qualitat dels nostres hàbitats, ecosistemes i espècies, doncs, per poder millorar doncs, també la nostra salut com a persones. No? L'altre punt que també volia contrastar aquí és que tenim uns actius de salut i que entenem doncs, que dintre d'aquests actius de salut tenim els espais naturals. No? Veieu aquí el mapa de Catalunya amb algunes taques verdes. No? Aquí tenim espais naturals els protegits doncs, que són especialment actius de salut que hem de conservar, millorar i també restaurar doncs, per una mica millorar aquest 10% de determinants de salut doncs, que ens milloren la nostra salut pública. Llavors,
Des d'aquí a la Direcció General de Polítiques Ambientals i Medi Natural, des del Departament d'Acció Climàtica, doncs tenim, fem una mica un seguiment, una avaluació doncs, de quin és l'estat de conservació de la natura a Catalunya. Doncs tenim diferents, com veieu aquí, no? Diferents publicacions en relació a com estem, no? Com està el nostre país en relació amb el medi ambient en general i a l'estat de la natura en particular, no? Llavors, sí, aquests llibrets, evidentment, els podeu consultar a la pàgina web, eh? Són accessibles i de consulta pública, eh? Doncs, en tot cas, veieu que aquí, a l'informe de l'estat de la natura que vam publicar l'any 2020, és aquest que veieu aquí en el mig, doncs, tenim un índex del planeta on viu a Catalunya. Es van fer una anàlisi de l'abundància mitjana a diferents poblacions, d'amfibis, ocells, peixos, mamífers, rèptils, papallones, etcètera. Es van estar seguint, no? Fent seguiment de 321 espècies i es va veure que en 20 anys doncs, la població, l'abundància d'aquestes poblacions d'espècies havia baixat, veieu a la gràfica d'aquí baix, doncs, un 24%. No? Per tant, podem deduir amb aquesta dada doncs, que la salut de la nostra natura, de la nostra biodiversitat, doncs, no és massa bona. No? Evidentment, sí que és veritat que això passa arreu del planeta i estem parlant d'una crisi ambiental global, d'una crisi de biodiversitat global que no només passa aquí a Catalunya, però que també, evidentment, doncs, en som partícips. No? Aquestes causes de pèrdua de biodiversitat, diria que en algun moment ja s'han explicat també, però són sobretot aquest canvi d'usos del sòl, la intensificació de l'ús d'aquests recursos, no? que disposem, el canvi climàtic, també evidentment que després se'n parlarà, i les espècies exòtiques invasores doncs, que exerceixen unes pressions molt grans en la biodiversitat. No? Aquestes tres causes, a més, estan molt relacionades entre elles i són sinèrgiques i, per tant, doncs, bueno, hi ha un sistema no? muntat doncs, que no ajuda a millorar cap d'aquestes causes que ens donen doncs, aquesta davallada de biodiversitat tan flagrant a casa nostra no? i arreu del planeta. Llavors, entrant una mica en quina estratègia estem donant a terme aquí a Catalunya doncs, per revertir aquesta pèrdua de biodiversitat de la millor manera possible, com pensem que és la millor manera possible nosaltres, conjuntament amb la ciutadania, doncs vam elaborar aquesta estratègia de patrimoni natural no? amb una visió 2030. Veureu que en aquesta estratègia, com diu aquí en aquesta diapositiva, doncs hi ha sis àmbits de treball, no? Ara entraré en un per àmbit. Bueno, aquesta estratègia, en tot cas, va ser aprovada doncs, pel govern, diu aquí, el 2018, i és l'agenda i el full de ruta que es va treballant en plans d'acció pluriennal. Ara estem treballant el pla d'acció 2023-2026, sí? Llavors, si entrem en el primer àmbit, l'àmbit de coneixement, informació i seguiment del patrimoni natural, com deia abans, no? agafant una mica aquesta idea de conèixer què tenim a casa nostra, com estem en relació amb la biodiversitat, quines tendències poblacionals tenim i una mica quin futur ens espera i quines estratègies hem de dur a terme doncs, per millorar-lo en tot cas. No? Doncs, tenim aquestes fotografies en un moment determinat a través d'aquest índex del Planeta Viu, l'informe d'espècies exòtiques invasores, l'informe de l'estat de la natura, l'informe del medi ambient, etcètera, que ens permet disposar d'aquesta informació. No? Tota aquesta informació, doncs, evidentment, no l'extraiem només nosaltres, els tècnics, no? treballadors públics que estem treballant en el Departament d'Acció Climàtica, sinó que comptem, evidentment, amb tots els centres de recerca, entitats ambientals i universitats que formen part, doncs, aquí veieu l'Observatori del Patrimoni Natural i la Biodiversitat, doncs, que ens ajuden a estandarditzar totes aquestes dades doncs, que tenim, per exemple, també de grups de ciència ciutadana, no? de seguiments de fauna, seguiments de diferents espècies. Doncs, l'Observatori del Patrimoni Natural i la Biodiversitat, el que fem amb l'Observatori és disposar d'unes dades que tenen una qualitat suficient, estan estandarditzades de determinada manera, de manera que podem comparar aquestes dades, poder-les aglutinar i més enllà de dades, disposar d'informació que sigui robusta i que ens permeti disposar d'un coneixement que puguem fer l'avaluació del seguiment de l'estat de conservació d'aquests espais naturals protegits de Catalunya i com això doncs, els afecta, no? Una mica
És aquesta idea de treballar conjuntament les polítiques ambientals des d'un pool de coneixement que ens permet tenir aquesta garantia de la robustesa de les dades, no? L'àmbit 2, com veieu aquí, doncs és seria més la gestió activa, no? D'aquests espais, què fem en aquests espais, no? Per millorar i conservar aquests components de patrimoni natural en el context aquest de canvi global que hem comentat abans, amb aquestes causes, no? Que fan que no sigui fàcil, no? Doncs en aquest sentit, doncs veieu aquí una mica els objectius, doncs reforçar aquesta gestió activa i adaptativa del sistema d'espais naturals protegits, amb aquesta idea de sistematització, de poder fer una gestió que s'adapti, no? Cada hàbitat i espècie, cada actiu natural es pugui conservar de la millor manera a partir d'aquesta gestió i comparant aquests hàbitats en diferents llocs amb unes gestions una mica diferents de quina manera es comporten, no? I poder treballar en aquest global de sistema d'espais naturals protegits més enllà d'un espai sol o la suma de molts espais, sinó amb una gestió global de tot el sistema, millorar la conservació de les espècies autòctones, enfront de les autòctones invasores, els ecosistemes de la geodiversitat i enfortir també la gestió preventiva, sobretot a través dels instruments d'avaluació ambiental, no? Això parlant una mica amb tota aquesta xarxa d'espais naturals protegits que torno a tenir aquí en el mapa, no? Doncs, diu que tenim els espais naturals de protecció especial, serien els parcs naturals, no? Com ho coneixem, i després totes les zones que són PEIN i xarxa Natura 2000, no? La nostra activitat aquí centra en la planificació, la gestió de tots aquests espais naturals protegits i la conservació i la gestió de la flora i la fauna, doncs, que hi habita, no? Llavors, en l'àmbit 3 seria més enllà d'aquests espais naturals protegits, doncs parlaríem d'un model territorial, no? De tota una matriu territorial que sustenta al final la vida, no? On nosaltres vivim. I llavors tenim aquí el concepte d'infraestructura verda, no? Que és aquesta eina que pretén ordenar i gestionar tota aquesta matriu territorial, no? Sobretot focalitzant-se en això, en la millora dels serveis ecosistèmics, que són aquests serveis que ens estan donant aquests espais naturals, aquests serveis que ens provisionen, no? A favor de les persones i de la salut de les persones, la connectivitat entre aquests espais i la seva restauració, no? Una mica és implantar, l'objectiu és implantar aquest model territorial i econòmic, doncs, compatible amb aquesta millora d'aquests serveis ecosistèmics i amb la conservació de la natura. Un punt important és aquesta reducció de la fragmentació i la pèrdua de la qualitat dels ecosistemes, no? Perquè aquests serveis ecosistèmics s'ha vist que si aquests ecosistemes estan cada cop més fragmentats i més degradats, doncs evidentment ens poden proveir d'uns serveis ecosistèmics de menys qualitat, no? Qual cosa això se'n ressent la salut de tota la població, sí. A l'àmbit Un minut, 4, ara. n'hi ha 6, doncs sí, és la integració del patrimoni natural en les polítiques sectorials, doncs és evident, molt, molt important, doncs que podem fer tota aquesta gestió activa, però és evident que si no treballem en totes les polítiques sectorials, doncs parlem això d'agrícoles, ramaderes, forestals, etc., treballem de la mà d'aquestes polítiques, integrem els objectius de conservació de la natura en aquestes pròpies polítiques, doncs poca cosa podem fer, no? Perquè és evident que l'impacte d'aquestes polítiques en la conservació de la natura és clau, no? Llavors, per això estem treballant amb taules bilaterals, amb aquests sectors, des d'aquest sector primari, no? D'agrícola, ramader i forestal, però també el sector secundari i terciari, com activitats turístiques, esportives i de lleure, doncs treballem doncs, per poder compatibilitzar aquestes polítiques amb tota aquesta conservació de la biodiversitat amb la participació de tots els agents del territori. No? Tenim diferents exemples aquí que no m'hi extendré gaire. No? Doncs, per exemple, estem elaborant un pla intersectorial de conservació de pol·linizadors silvestres, estem fent un sistema de prevenció i compensació de danys causats per la fauna salvatge a la ramaderia i a l'apicultura, i etcètera, etcètera. No? L'àmbit 5 doncs, seria en relació a l'organització administrativa, doncs, millorar, aquí tenim un punt molt important, que és crear i desplegar l'Agència del Patrimoni Natural, l'Agència de la Natura, que en el proper mes, en principi, ha de sortir informació pública el decret de creació d'aquesta agència.
I llavors treballar amb una agència més interconnectada en xarxa amb els agents del territori que ens permeti millorar la governança, no? En relació amb el que deia en el punt anterior, per tal de poder estrènyer relacions amb tots els sectors i des de la gent que treballa i viu en el territori. I per últim, doncs, tots els temes vinculats a sensibilització, conscienciació, implicació de la ciutat en aquesta conservació de la natura, en aquest sentit que també comentàvem, no? Amb el tema de ciència ciutadana per disposar de certes dades i perquè la població entengui la importància, no? de conèixer com està la natura a prop de casa seva, amb les xarxes d'escoles verdes, com veieu aquí, que tenim a l'ALO, que aquest any fem els 25 anys, des dels parcs naturals tenim un programa d'educació i sensibilització ambiental, voluntariat ambiental, etcètera, etcètera, no? Aquí, doncs, molt Hauríem important d'anar integrar els acabant, Anna. beneficis de la natura per la salut i el benestar de les persones i elaborar el programa Salut i Natura amb el treball que fem amb la taula de Salut i Natura, i em sembla que ja hauria d'estar acabant, oi? Doncs una mica tot això. Doncs això és tot. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Anna. Ara, en Gabriel Borràs, responsable de l'àrea d'adaptació de l'Oficina Catalana del Canvi Climàtic de la Generalitat de Catalunya, ens explicarà l'estratègia catalana d'adaptació al canvi climàtic Horitzó 2030, a l'ESCAC 2030. Gabriel, quan vulguis. Moltes gràcies, Carla. Moltes gràcies per la invitació en aquest seminari de salut planetària. Us parlaré de l'ESCAC 30, de l'Estratègia Catalana d'Adaptació al Canvi Climàtic Horitzó 2030. Què és l'ESCAC 30? Doncs el marc de l'ESCAC 30 està definit a la llei 16-2017 de l'1 d'agost del canvi climàtic, que estableix que cal redactar i aprovar un marc estratègic de referència d'adaptació que contingui l'avaluació dels impactes del canvi climàtic d'acord amb l'estat del coneixement, la identificació dels sistemes naturals, dels territoris i dels sectors socioeconòmics més vulnerables i una proposta de mesures d'adaptació necessàries per reduir la vulnerabilitat d'aquests impactes. Són els departaments de la Generalitat sectorials els que han d'implementar aquestes mesures en l'àmbit de la seva planificació i programació. L'ESCAC 30 té una jerarquització en relació al que estem parlant avui, no? En relació a la salut planetària. L'ESCAC 30, d'acord amb el Panell Intergovernamental de Canvi Climàtic de l'IPCC de les Nacions Unides i del Panell Intergovernamental de Biodiversitat de l'IPBES de les Nacions Unides, fa seu el principi de que la conservació i millora de la biodiversitat s'ha de convertir en una de les eines més efectives de què disposem per ajudar a esmorteir els impactes del canvi climàtic. De tal manera que l'assoliment dels objectius de reducció de la vulnerabilitat en les CAC 30 estan jerarquitzats. No hi ha una relació del mateix nivell entre els diferents àmbits, sinó que hi ha aquesta jerarquització de la mateixa manera que es produeix amb els objectius de desenvolupament sostenible. L'ESCAC 30 analitza la vulnerabilitat de 17 àmbits, 4 sistemes naturals, 10 àmbits socioeconòmics i 3 territoris. Un dels àmbits socioeconòmics avaluats naturalment és la salut. I estableix 76 objectius operatius que es despleguen a través de 312 mesures. 18 objectius operatius i 76 mesures pels sistemes naturals, 46 objectius operatius i 187 mesures pels àmbits socioeconòmics, i 12 objectius operatius i 49 mesures pels 3 territoris. 3 territoris que són l'interior, el litoral i la muntanya. En el cas concret de la salut, a partir dels perills climàtics, per tant, dels paràmetres físics de l'escalfament global, bàsicament les onades de calor i increment de temperatura, es produeixen uns impactes i, en funció del grau d'exposició i de vulnerabilitat, hi ha un risc sobre la salut. En aquest cas, d'acord amb l'ESCAC 30, les onades de calor suposa un risc alt sobre la salut humana, ja que està demostrat l'increment d'hospitalitzacions i de mortalitat durant les onades de calor. Com és onada de calor del 2003, onada de calor del 2022 i del 2023. Respecte a l'increment de temperatura, el risc també és alt, ja que les conseqüències per a la salut poden ser greus, perquè conjuntament amb la contaminació atmosfèrica i determinats paràmetres meteorològics, això pot agreujar l'afectació sobre la salut humana. I, en canvi, hi ha un risc baix de que es produeixin conseqüències greus
com a l'increment de les malalties infeccioses transmeses per l'aigua i pels aliments degut als controls sanitaris que realitzen tant a les begudes com als aliments. Per tant, hi ha un risc alt per les onades de calor per la mortalitat, hi ha un risc alt per l'increment de temperatura per les conseqüències sobre la salut i hi ha un risc alt també conjuntament amb l'empitjorament de la qualitat de l'aigua. Com he comentat abans, per reduir aquesta vulnerabilitat hi ha una sèrie de mesures, d'un total de 12, aquí us n'he posat 6. Aquestes mesures van ser treballades amb el interdepartamental de la Comissió Interdepartamental del Grup de Treball d'Adaptació, conjuntament amb el Departament de Salut. Per exemple, doncs aquestes, un exemple d'aquestes 12 mesures són aquestes 6 que podeu veure aquí: desenvolupar els plans per prevenir els efectes dels onades de calor, els famosos POCs, implantar mesures de prevenció de riscos laborals de les temperatures extremes, sobretot molt associades al sector primari, que és el sector, diguem-ne, que més en contacte està amb la meteorologia, realitzar també l'hostaleria, dissortadament, realitzar actuacions de difusió sobre els efectes de les temperatures extremes a la salut, especialment als grups de risc més vulnerables, desenvolupar mesures de prevenció davant les illes de calor urbanes, per exemple, com tot seguit veurem amb una de les subvencions locals, elaborar i aprovar i desenvolupar plans especials de protecció de la salut per als grups de risc més vulnerables o bé desenvolupar projectes de recerca sobre els impactes del canvi climàtic en la salut. Lluny de ser tot això uns epígrafs que estan escrits amb l'enèsima estratègia de planificació del govern, lluny de ser simplement unes línies escrites sobre un paper, gràcies a la llei 16/2017, la llei de canvi climàtic de l'1 d'agost, la mateixa que va determinar l'obligatorietat de redactar les CAC 30, una de les novetats d'aquesta llei és que porta una motxilla d'autofinançament, en concret la creació del fons climàtic i de 3 nous impostos, un dels quals és l'impost al diòxid de carboni emès per turismes, motocicletes i furgonetes comercials, que des de la posada en marxa d'aquest impost el 2021 s'han finançat projectes de mitigació i adaptació al canvi climàtic per un import total superior als 300 milions d'euros. I en relació a la salut i en el marc de les CAC 30, hi ha diversos projectes d'adaptació, de reducció de la vulnerabilitat i de control de la salut humana davant dels impactes del canvi climàtic, com per exemple la xarxa aerobiològica de Catalunya, la que determina els fenòmens al·lergògens portat per la Universitat Autònoma de Barcelona per un import de 726.725 euros pel període 2023-2025, la subvenció a projectes de recerca conjuntament amb el Departament d'Universitats de Recerca i la GAUR en el període 2023-2024, dotada amb 7 milions d'euros, i dels 28 projectes de recerca seleccionats, 4 ho són de salut per un import de 1.404.000 euros. I, finalment, la subvenció d'accions d'adaptació per ens locals, ajuntaments, consells comarcals, per executar actuacions tant de mitigació com d'adaptació, 75 milions d'euros pel període 2023-2025, i un d'aquests àmbits subvencionables ha estat el d'execució de projectes de protecció de la població com a conseqüència de l'increment del risc de fenòmens meteorològics extrems i de reducció de la vulnerabilitat. En concret, s'han seleccionat 285 sol·licituds dels ens locals per un import total de 51,3 milions d'euros. Gràcies al finançament del fons climàtic previst a la llei de canvi climàtic, s'estan desplegant projectes d'adaptació de reducció de la vulnerabilitat en l'àmbit de la salut. I em sembla que això és tot el que us volia consultar, us volia explicar. Moltes gràcies per escoltar-me. Moltes gràcies, Gabriel. Doncs després d'escoltar aquestes 4 estratègies molt rellevants per a la salut planetària, farem una petita pausa de 10 minuts i a la tornada escoltarem diferents iniciatives i experiències d'arreu del territori. Fins ara. A la pausa... I want to tell you a story. Once there was a breathtakingly beautiful planet with swirling patterns of blue and green and white moving through vast, dark space, a perfect distance from its warming sun to develop an explosion of millions of forms of wild, improbable, interconnected,
an unimaginably beautiful life. Late in the pulse of declining and emerging species, a newcomer arrived, neither particularly fast nor fierce, but with an unusually large and complex brain, and began to separate itself from the others. Like all life forms, early humans began to mobilize resources to support their needs. Our ingenuity in doing this exceeded any species the planet had ever known. Mastering tools, harnessing fire, developing agriculture, and domesticating animals, we began to appropriate the rest of nature to meet our needs. Somewhere along the way, we began to tell ourselves a story of human exceptionalism, that we are separate from nature and that the rest of the natural world is ours for the taking. Individuals and entire cultures with stories and ways of life that emphasized living in harmony with nature and protecting the web of life tended to be marginalized or destroyed. Late in the story, we discovered the nearly boundless energy stored in the fossil remains of previous life forms. Burning these fuels exponentially increased our ability to transform landscapes, develop new products and technologies, mine minerals from deep in the ground and sea, fell forests, expand agriculture and food production, transport people and products, and extend fishing to the remotest reaches of the ocean. In the space of less than a century, we became the dominant force shaping Earth's biophysical conditions. Our inventions and discoveries allowed most of humanity to experience breathtaking improvements in education, wealth, and health. Global adult literacy doubled from 1940 to 2015. The percentage of people living in extreme poverty fell from 62% to 10%, despite a nearly threefold increase in the global human population during that time. Average global life expectancy rose from 46 years to 72 years. But the same extraordinary technological and scientific developments that fueled these unimaginable improvements in human development over the course of a single lifetime also accelerated the erosion of our planet's natural systems. In removing ourselves from nature, we've allowed our collective activities to become extreme. To feed ourselves each year, we claim 40% of the world's land surface for croplands and pastures. We appropriate half the accessible fresh water, mostly to irrigate our crops. We've dammed over 60% of the world's rivers and cut down half the temperate and tropical forests. The pollution from our enterprises contaminates air, water, and soil at a global scale and is driving accelerating climate change. Of the total mass of mammals on Earth today, 36% is human beings, 60% is domesticated livestock, 4% is wild mammals. 2/3 of the birds, reptiles, amphibians, fishes, and mammals that used to share the planet with us are gone. 1 million species face extinction, many within decades. In pursuit of our ambitions, all of nature has become collateral damage. But human beings are not disconnected from the rest of the natural world. Planetary health is a rapidly growing transdisciplinary field focused on understanding and addressing the human health impacts of our degradation of natural systems. Planetary health research is teaching us that our dismantling of nature has become an urgent threat to human health and well-being. A rapidly changing climate, loss of biodiversity, pollution of air, water, and soil, deforestation and other land use changes, and scarcity of fresh water and arable land are interacting to affect the foundations of human well-being. The quality and quantity of food we can produce, the quality of air we breathe and water we drink, our exposure to infectious diseases and extreme weather events, even the habitability of the places many of us live. Every dimension of human health is being affected, from nutrition to infectious disease exposure, from non-communicable diseases to mental health.
The enormous health gains we've achieved over the last several decades are now threatened by our own transformation of nature's systems. Nor are the health burdens distributed evenly or fairly. When warming causes malaria to move up into the East African highlands, the poorest families who cannot purchase bed nets are most vulnerable. When pollinating insects decline and crop yields fall, the wealthy can afford to purchase fresh fruit and vegetables, while the poor suffer higher rates of heart disease, stroke, and certain cancers because of decreased consumption of these foods. When extreme weather and crop failures drive people from their homes, the wealthy are insulated while the poor suffer. Consumption patterns and value systems of the wealthiest people on Earth are putting the poorest people and future generations in harm's way. Awareness around planetary health is moving quickly across the world. From policymakers to the private sector to the general public, we're waking up to what Martin Luther King once described as the fierce urgency of now. To safeguard human health and well-being and to protect the rest of life on Earth will require deep, urgent, structural change in how we live and a global commitment to reversing our degradation of Earth's natural systems. Our growing awakening to this fact holds enormous promise. Looking out across the domains of global food systems, energy systems, manufacturing, and the circular economy, urban design, and green chemistry, we see a rich landscape of solutions. We can imagine a world 100 years from now where the human population has stabilized as a result of educating girls, creating economic opportunities for women, and providing access to contraception for couples who want it. A world in which we have extended today's remarkable gains in renewable energy technology and moved to a post-combustion energy system. A world where we are producing food and manufactured goods with dramatically reduced ecological inputs. And a world where most of us are living in cities that have been designed to optimize physical, mental, and cultural health while allowing nature to regenerate. The moment we face calls for more than rapid innovation in our technologies and practices. Underneath the ecological crisis we have created and the global health crisis that it is precipitating is a spiritual crisis. We've allowed our myth of human exceptionalism to create a rupture between humanity and the natural world we depend on. The reverence and awe that most of us feel toward nature has lost its authority in guiding our decisions. We will need to weave a new fabric with threads from indigenous knowledge, the world's faith traditions, literature, and the arts that reasserts our spiritual connection to the natural world. Our story of human exceptionalism, of extraction, domination, scarcity, and ultimately extinction will need to give way to new stories and values of interdependence, equity, abundance, regeneration, and renaissance. We find ourselves actors in one of history's greatest dramas. A lone species with an outsized talent for bending the natural world toward our will, spinning through space on a stunning but fragile planet. The same complex brain that has subjugated much of nature is bringing us news that the state of natural systems and the well-being of humanity cannot remain disconnected. We know that people around the world are suffering across every region and every dimension of health. We have the science, stories, and solutions in front of us. We know what to do. Will we do it? Benvingudes i benvinguts a nou. Esperem que hagueu pogut descansar una mica i els que us hagueu quedat veient el vídeo, que l'hagueu gaudit. Ara escoltarem diferents iniciatives i experiències d'arreu del territori molt esperançadores. Per començar, tenim amb nosaltres a la Sandra Carrera, secretària tècnica de la Taula Salut i Natura,
que ens explicarà la taula Salut i Natura. Sandra, com vulguis. Hola. Hola a tothom. Doncs moltes gràcies, Carla. Sí, us presentaré una mica el que és la taula Salut i Natura, eh? I sobretot doncs, una miqueta neix amb vocació precisament de aquesta relació, eh? Aquest vídeo tan fantàstic que ara es projectava i d'aquesta interacció i interrelació entre la salut i la natura. Mireu, el 2019 es va treballar gràcies a unes jornades que es van organitzar al Palau Macaya i a la participació de molta gent, més de 300 persones doncs, que van participar a diferents tallers. Es va redactar el que és la declaració sobre la interdependència entre salut i natura a Catalunya i una mica amb aquesta premissa que veieu aquí, que la natura ens aporta doncs, aquests valors insubstituïbles per a la nostra salut i una mica posant el focus precisament amb tots aquests estudis científics que ens arribaven d'arreu del món, no? Que d'alguna manera ens feien visible doncs, aquesta interacció i aquesta necessitat d'explorar com d'aquesta manera la natura, no? Pot realment esdevenir aquest actiu per a la nostra salut, tant a salut integral, tant a nivell físic com a nivell mental, com a nivell psicològic, a nivell fins i tot espiritual i també a nivell social. No? I d'alguna manera, doncs, amb aquesta visió tan integral de la salut, es va redactar aquesta declaració amb una mica amb vocació de que d'aquí es definissin tot un seguit d'accions amb 7 objectius molt, molt clars i tot una cinquantena d'accions a proposar com a Catalunya podíem treballar per realment integrar aquests dos vectors. Arrel d'això, la pròpia declaració proposava crear un espai de diàleg i de col·laboració, un espai de trobada per totes les organitzacions múltiples doncs, que estan treballant en aquest àmbit, que en són moltes, veureu aquí alguns exemples, i també doncs, animava a crear aquesta taula Salut i Natura. I una taula de salut i natura formada doncs, per organitzacions provenents de l'administració, administració local, administració general, entitats, associacions, fundacions doncs, sense ànim de lucre que treballen al seu dia a dia per conservar la natura i per apropar a la ciutadania a la natura i amb beneficis doncs, d'aquesta salut. També des de l'àmbit del sector privat i de les empreses i també dels centres de recerca i universitats. I molt amb aquesta vocació no? doncs, treballar en xarxa, treball col·lectiu i transversal i definint una estratègia comuna. Aquí veieu molt resumidament doncs, una mica quins són aquests objectius estratègics que contempla aquesta declaració, a la qual us animo a tothom a que us pugueu adherir. Després us deixaré l'enllaç del web de la taula Salut i Natura on podeu trobar la declaració i totes les organitzacions que estan adherides i que estan desenvolupant activitats més que interessants. Aquí veieu la declaració recull 7 objectius, 4 d'específics, com veieu aquí, implantar un sistema de prescripció natural al sistema de salut català, integrar la salut i la natura als plans territorials urbanístics i d'infraestructures, conservar i promoure els espais agraris del patrimoni natural i augmentar i millorar la infraestructura verda i blava, urbana i periurbana. Aquests com a objectius específics, però després en recull 3 més que ens semblen molt més transversals, com és la promoció d'un model de salut basat en la prevenció i l'apoderament de les persones i de la salut, la facilitar no? doncs que la implicació de tota la ciutadania i sobretot facilitar que hi hagi un accés equitatiu a la natura i que sigui doncs, des de la justícia social no? Que es pugui accedir a aquesta natura com a un bé públic per a tota la ciutadania i també de manera transversal aquest augment no, d'aquests estudis, aquesta recerca científica de quins són aquests beneficis no, que ens aporta la natura per a la nostra salut. Aquí molt ràpidament a nivell cronològic, doncs, quin procés hi ha hagut després d'aquest cicle que us comentàvem que es va celebrar al Palau Macaya sobre salut i natura i que vam tenir referents internacionals com pot ser en King Lee o com pot ser en Richard Lobb, no? doncs que han estat aportant molta, bueno, molta inspiració no? amb tot aquest binomi salut i natura. El 2019, com us deia, doncs es va elaborar tota aquesta declaració que d'alguna manera és el full de ruta a seguir aquí a Catalunya per com anar avançant, no? amb quins objectius i com anar avançant en tot aquest àmbit. I d'aquí la creació de la taula amb un grup motor específic i d'aquí doncs, han anat desenvolupant diferents
diferents cicles també de formacions. Tenim ja des del 2022 una web pròpia amb un butlletí que també us animo a subscriure-us, que cada 3 mesos recollim totes les iniciatives que estan duent a terme, les donem a conèixer i sobretot doncs, també amb aquesta visió de tot el que s'està fent aquí a Catalunya. I també trobades. L'any passat ja vam fer una primera trobada, un primer plenari amb totes les organitzacions adherides a la declaració i la veritat és que sempre tenen molt èxit doncs, perquè el fet de posar-ho en comú, no?, i veure tot el treball compartit que s'està fent des de les diferents organitzacions és molt, molt enriquidor. El 2024, aquest any, doncs, més centrats precisament un cop hem pogut aglutinar, no?, i agrupar totes les organitzacions que estan treballant en aquest àmbit, d'alguna manera doncs, poder passar-la més, tant a nivell territorial com a nivell temàtic, doncs, amb qüestions, amb temàtiques més específiques. Estem treballant per la creació de 2 taules territorials, una a Girona i una a Terres de l'Ebre, i després treballant juntament amb la Societat Catalana d'Educació Ambiental, doncs una taula específica sobre joventut, ens sembla un tema joventut i infància, un tema crucial, doncs, bueno, de moltes coses que s'han anat parlant, doncs, evidentment, la nostra joventut pateixen, no?, part d'aquesta pèrdua de salut, sobretot relacionada amb la salut mental, doncs, precisament per aquesta pèrdua de contacte amb la natura. I també ens semblava molt important aquest any poder posar el focus i l'energia en tota la part de prescripció de natura, no?, i com aquesta, doncs, facilitar doncs, que puguem tenir aquestes receptes blaves, aquestes aproximacions, no?, des dels centres de salut cap a augmentar aquest contacte amb la natura en benefici de la nostra salut. Aquí molt breument una mica quina és la governança d'aquesta taula que podeu veure aquí. Aquí veieu a la dreta, no les llegiré perquè m'allargaré molt, però aquí totes les organitzacions que formen part d'aquest grup motor, d'aquest nucli doncs que impulsa doncs, tot el treball que es fa en aquesta taula. Aquí una mica amb xifres, les més de 150 organitzacions que estan adherides a la declaració i que, per tant, formen part d'aquesta taula, una mica segons el tipus de, com dèiem, doncs, de quin àmbit pertanyen, si són entitats, administració pública, sector privat o centres de recerca, i una miqueta doncs, tot el recull des de l'any passat que ja vam tenir web pròpia, doncs, una miqueta com ha anat avançant i com s'ha anat consolidant. Aquí una imatge ràpida i un gràfic, una mica de totes aquestes organitzacions arreu del territori i d'aquesta primera trobada doncs, que vam poder fer l'any passat, de posada en comú, no?, de totes les actuacions que s'estan fent a Catalunya i d'una mica d'una definició d'un pla d'acció. Aquí també molt només una pinzellada i un exemple d'algunes doncs, iniciatives que s'estan duent a terme per part de centres sanitaris pròpiament, tant de sensibilització com d'espais terapèutics, itineraris saludables, els comunitaris, actuacions més relacionades doncs, amb fer proves pilot específiques, no?, d'activitats i accions de prescripció de natura doncs, per diferents tipus d'enfermetats. També molt breu, després continuarà la presentació. I totes aquestes iniciatives estan recollides a la web de la taula sobre natura. Però aquí vull posar 4 exemples doncs, d'iniciatives. Una la coneixereu en més detall després amb en Ferran Campillo, una gran iniciativa que tenim a Olot, des de l'Hospital d'Olot, però en col·laboració amb moltes entitats i també doncs, de la mateixa manera hem volgut exposar aquí alguns exemples de projectes molt col·laboratius des dels diferents àmbits. No? Per exemple, veieu aquí doncs, des de l'associació Som Mar amb el CAP de Llançà i també amb alguns centres de recerca o el Gironat doncs, també amb la Universitat de Girona i algunes entitats i pròpiament el mateix Ajuntament. I d'alguna manera doncs, tot d'exemples no? on és possible doncs, aquesta col·laboració i aquesta una mica aquests projectes esperançadors que deia la Carla, no? De veure que s'estan mobilitzant moltes iniciatives precisament doncs, amb aquest coneixement no? de que realment és important i el benefici que ens reporta a tots els nivells, no? Tant per els nostres ecosistemes, la nostra natura, com per el nostre benestar. I res, això era una miqueta el que molta pinzellada volíem exposar sobre la taula i ara sí que ens agradaria poder passar un vídeo, són 2 minutets, que és un vídeo que hem treballat precisament des del grup motor de la taula sobre natura i que s'ha pogut projectar en els diferents centres de salut d'atenció primària de Catalunya i que posa una miqueta doncs, aquesta recepta de natura per tots els usuaris d'aquests centres. I amb això em despedeixo i moltes gràcies. Salut i natura. El contacte regular amb la natura millora la salut
i ajuda a prevenir malalties. Els espais naturals faciliten l'activitat física regular i les relacions socials. En infants i joves, el contacte amb la natura afavoreix l'aprenentatge. Els entorns naturals contribueixen a reduir l'estrès i milloren l'estat d'ànim, l'autoestima i els patrons de son. Una caminada vigorosa de 30 minuts diaris en entorns naturals pot reduir les fractures de maluc entre un 36 i un 68%, la diabetis entre un 30 i un 40%, la depressió i la demència en un 30%, el risc d'atac de cor i d'ictus entre un 20 i un 30%, el càncer de budell i mama entre un 20 i un 30%. Gaudiu de la natura i milloreu el vostre benestar. Visiteu un espai verd urbà cada dia. Escapeu-vos unes hores a un espai natural cada setmana. Passeu un dia sencer en un parc natural un cop al mes. 061 Salut Respon. Departament de Salut, Generalitat de Catalunya. ¿Por qué los fotógrafos se deshacen de sus carísimas cámaras en favor de este supertel? Moltíssimes gràcies, Sandra, per la presentació i explicar la iniciativa. Ara, a continuació, l'Anna Martínez, cap del Servei de Control Epidemiològic i Resposta a Alertes i Emergències de Salut Pública del Departament de Salut de la Generalitat de Catalunya, ens explicarà el programa de prevenció i control de les arboviroses i dels mosquits vectors. Anna, quan vulguis. Hola, bon dia a tothom. Gràcies a l'organització per convidar-me. Compartiré la pantalla. Espero que es vegi bé, que no hi hagi cap problema. Jo faré una pincellada a un dels plans estratègics de salut pública, que és el programa de prevenció i... No? No ho veieu? Sí. Ja està? Ah, el Zoom sempre té coses d'aquestes, de vegades, problemes del directe. Bueno, pues jo, com comentava, farem una pincellada d'un dels plans estratègics de salut pública, que és el programa o el pla de prevenció i control de les arboviroses i dels mosquits vectors. Aquest pla es va posar en marxa 2014-2015, un primer prova pilot i després ja es va consolidar. I teníem la situació que teníem i per això vam considerar que pot ser el moment, no necessitat imminent, però sí necessitat de posar-lo en marxa. Teníem una presència de mosquits vectors, en concret l'Aedes albopictus, mosquit tigre, vector del dengue, chikungunya i zika. Havia brots en els països veïns, evidència d'aquí d'infecció passada i d'infecció recent aquí a Catalunya i també una gran mobilitat de residents i turistes a zones endèmiques, amb la qual era el moment de posar en marxa aquest pla. Es va elaborar un protocol per a la vigilància i control de les arboviroses on es recullen totes les actuacions des d'una visió d'un enfoc multidisciplinar per a l'abordatge de les arboviroses. Es va fer un únic protocol per les quatre malalties, però després es va considerar que com la febre del Nil occidental té algunes característiques diferencials, es va separar en dos protocols, que és com està ara, en una chikungunya, zika i dengue, i l'altre virus del Nil occidental. Aquests protocols es van actualitzant de forma constant i, de fet, ara estem actualitzant molts aspectes dels mateixos per a la temporada d'activitat vectorial que arribarà de seguida
per tenir-los actualitzats per aquell moment. Les arbovirus i amb el risc d'afectar la població de Catalunya són, com dèiem, la infecció per virus del dengue, la infecció per virus de chikungunya, la infecció per virus del Zika i la infecció per virus del Nil Occidental. Aquestes són totes malalties de declaració obligatòria establert per normativa pel decret de 2015 i que després, mitjançant una ordre, es va incorporar el Zika, que no estava incorporat en un primer moment. Aquestes malalties es declaren de forma individualitzada durant la resta de l'any i de notificació individualitzada i urgent davant la sospita d'un cas durant el període d'activitat vectorial, que normalment va del juny a l'octubre o així, que és per la major quantitat de mosquit existent, n'hi ha un major risc de transmissió, perquè poden picar casos i llavors transmetre-ho a una altra persona. A més, el virus del Nil Occidental també és una malaltia de declaració obligatòria a l'Organització Mundial de Sanitat Animal. Aquestes malalties tenen característiques comuns i alguna diferencial. L'agent causal és un virus de la família Flaviviridae, en el dengue, Zika i virus del Nil, i Togaviridae, en el chikungunya. Es transmeten dengue i Zika i chikungunya per mosquits de gènere Aedes. L'Aedes albopictus és el mosquit tigre que el tenim a Catalunya des de 2004, com comentàvem, que és la primera vegada que es va veure al Vallès Occidental. El tenim ja estès per gairebé tota Catalunya. I el virus del Nil Occidental es transmet per un altre gènere de mosquits, que és el Culex, que és el Culex pipiens, que és el mosquit comú. Els reservoris d'aquestes malalties, Zika, chikungunya i dengue, és l'ésser humà, encara que el Zika i chikungunya tenen també un cicle selvàtic que es transmet entre primats no humans, però la seva es manté, o sigui, de cas de malalt a vector i de vector a una altra persona i es transmet d'aquesta manera mitjançant aquest cicle. El virus del Nil Occidental és una mica diferent. El reservori són les aus i l'home i els cavalls, en concret, altres mamífers, són només hostes accidentals, però no contribueixen a transmetre la malaltia, perquè es considera que la multiplicació, que la virèmia, o sigui, la quantitat de virus a la sang que produeixen no permet la transmissió. Vull dir que el reservori és únicament les aus i els cavalls i els humans són els èquids i els humans són hostes accidentals. Totes aquestes es transmeten per picada de mosquits, encara que n'hi ha d'altres vies de transmissió, i la immunitat a aquestes malalties és perllongada, es considera durant tota la vida, encara que el dengue, que té 4 serotips del virus, només és immunitat de serotip i els altres serotips només és temporal i parcial, amb la qual cosa es pot passar la malaltia per un altre serotip. No existeix vacuna més que pel dengue. Per al dengue n'hi ha dues vacunes autoritzades a la Unió Europea, que són vacunes tetravalents que estan aconsellades per a persones que han patit una primera infecció per dengue, atès que la segona seria molt més greu. Com deia, el cicle de transmissió del virus del Nil, que és més característic, es manté el virus entre aus i mosquits, un cicle zoonòtic, i després pot passar per part dels mosquits, poden picar humans i èquids, però no transmetran cap a un altre, no tenen capacitat de continuar la transmissió. Aquí, com veiem, és el circuit de notificació, no entraré en detalls, però des de la xarxa assistencial se'ls notifica als serveis de vigilància epidemiològica del territori, els quals es comuniquen a nivell central, però també als serveis de protecció del territori, que seran els que contactaran amb l'Ajuntament o la Diputació, el que calgui, serveis de control de mosquits, que posaran en marxa les accions d'inspeccions de mosquits, de recollida de mostres, etc. Per part del Servei de Vigilància Epidemiològica a la Subdirecció de Vigilància, que
comunicarà els casos a la xarxa en la qual que estem integrats, estatal, europea, etc. I s'enviaran mostres al laboratori de suport a la vigilància per confirmar els casos, que és el laboratori de l'Hospital Clínic de Barcelona. El circuit de comunicació del virus del Nil és el mateix, però entra en joc també en la subdirecció de ramaderia del Departament d'Acció Climàtica, atès que n'hi ha afectació d'aus i èquids, com comentava abans. Les actuacions per a aquestes arbovirosis estan basades en uns nivells de risc que van del 0 al 5, des de cap a epidèmia, endèmia, i en dependència del risc i de la situació es fa una respostes diferenciades que cada nivell inclou les del nivell anterior. Totes aquestes coses estan en el protocol. En quant al nivell de risc, o sigui, la taula de resposta del virus del Nil és el mateix. El que passa que, com deia abans, entra a formar part de les respostes el Departament d'Acció Climàtica. I llavors, en dependència del nivell de risc, es fan unes respostes diferents, que bàsicament serien la vigilància, una vigilància passiva i una vigilància activa. Quan notifiquen un cas, la vigilància passiva és alertar els serveis assistencials perquè estiguin al lloro de que puguin venir més casos al voltant, en aquest territori. I la vigilància activa és anar a buscar casos al lloc de residència, per exemple, fer proves als convivents o als companys de feina o el que sigui, o sigui, anar a buscar-los nosaltres, perquè n'hi ha molts casos asimptomàtics que se'ns poden escapar. O sigui, bàsicament, vigilància activa i passiva per part de vigilància epidemiològica, inspecció entomològica per part dels serveis de control de mosquits en els casos importats que tenen risc de transmissió, quan n'hi ha risc de transmissió, col·locació de trampes en domicili, anàlisi dels mosquits capturats, etc. També les mesures preventives a la població, que són recomanacions a la població, protecció individual, sobretot quan es torna de viatges a llocs endèmics. Reforçar la sensibilització respecte als punts de cria al territori. Vull dir, no mantenir al domicili, a les cases o al voltant, bases o dipòsits d'aigua que puguin ser un punt de cria per insectes. Recomanacions als viatgers a les zones endèmiques o als serveis d'atenció al viatger si en consulten o a nivell de l'atenció primària. I en el cas del Zika, també recomanacions a les dones gestants o amb intenció d'embaràs específiques per a aquesta malaltia. Després, mesures al banc de sang i teixits, exclusió de donants quan després de 28 dies després de deixar zones amb casos o 6 mesos quan són simptomàtics. Després, les mesures de control de mosquits, que se'ls fa tractaments preferentment amb larvicides, rarament amb adulticides, i la vigilància en hostes animals en el cas del virus del Nil occidental, que es recomana vigilància humana si es detecta circulació viral entre aus o èquids. Aquestes són, bàsicament, les mesures, en resum, les mesures que utilitzem. Perquè veieu una mica la situació dels casos a Catalunya, veiem dengue, zika, chikungunya. Veieu que el dengue és molt freqüent a Catalunya. En principi són casos importats, però ja hem començat durant els últims anys a tenir casos autòctons. Fins i tot l'any passat, al final de la temporada d'activitat vectorial, vam tenir un brot, o sigui, dos casos relacionats amb el grat de mar, però el dengue és, amb diferència, el més freqüent. De zika i chikungunya en aquest moment tenim molt poc. I el 2016 va ser l'any que sí que va irrompre el zika perquè va haver-hi una epidèmia al Carib i Amèrica Central i van venir molts casos. El zika representa un risc molt important per l'embarassada perquè està
relacionat amb casos de microcefàlia i alteracions neurològiques al fetus. Després ja va tornar a augmentar el dengue, es va disminuir per la pandèmia i després ara ja estem en una situació de dengue elevada, que hem recuperat les xifres. La major part dels casos, això només vol dir que la major part dels casos estan en període virèmic, els que es notifiquen. Per tant, si pica el mosquit pot transmetre. Aquest any ja són casos importats en aquest moment perquè encara no estem en període d'activitat vectorial, però ja portem 133 fins ara, fins a l'11 d'abril, 133 casos de dengue notificats. Són importants, repeteixo, però és probable que tinguem casos autòctons en aquesta temporada. La major part venen de llocs amb molt intercanvi amb Catalunya, amb Espanya, Argentina, Paraguai, Brasil, Costa Rica, la majoria venien d'aquí. I per part del virus del Nil, a part de que s'han detectat casos importats, es van detectar dos casos autòctons, un brot en humans, a Reus l'any 2022 i ja veurem aquest any. En resum, aquestes malalties impliquen un munt d'agents que requereix un enfoc multidisciplinari per part de tots aquests agents i d'altres que puguin estar implicats. I és un exemple d'estratègia One Health lligada al canvi climàtic, en el qual tot és un cercle i requereix un abordatge interdisciplinari. Entre els missatges claus que destacaríem és que n'hi ha increment de noves malalties transmissibles o altres considerades controlades, malalties emergents i reemergents. Les infeccions per virus transmesos per picada de vectors tenen una gran facilitat i rapidesa de difusió i allò dificulta el seu control. A Catalunya tenim els factors necessaris per emergència i establiment dels arbovirus, com és la presència de vector i la possible introducció de virus per part d'altres països. I la lluita contra aquestes malalties, com comentàvem, és una acció coordinada de tots els agents implicats. I davant la sospita de casos en centres sanitaris és molt important recollir mostres per diagnòstic precoç, notificar urgentment per aplicar mesures i limitar la transmissió i que n'hi hagi una comunicació ràpida i coordinació entre tots els agents implicats. I això és tot. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Anna, per la presentació. Ara, en Ferran Campillo, pediatre i responsable de la Unitat de Salut Mediambiental Pediàtrica de l'Hospital d'Olot i Comarcal de la Garrotxa, primera unitat de salut mediambiental pediàtrica a Catalunya, ens parlarà de natura a la pràctica clínica pediàtrica. Ferran, quan vulguis. Moltes gràcies, Carla, i moltes gràcies a l'organització per donar-nos aquesta oportunitat. Tenim 10 minutets, així que intentaré ser molt sintètic i durant aquesta estona parlar-vos molt breument de salut planetària. Podríem parlar una hora o més de les activitats que fem a la pràctica clínica nosaltres, però ens centrarem en un petit flash de com podem incorporar la natura a la nostra pràctica clínica diària i, en aquest cas, doncs, a l'àmbit pediàtric. Us parlaré d'algunes experiències que hem tingut. Una d'elles és el projecte Boscos per la Salut, no? Que la Sandra ja ha esmentat una mica, i és que des de fa 4 anys ens vam proposar poder aprofitar un bosc que tenim molt a prop de l'hospital, molt a prop de l'Hospital d'Olot, que a més tenia unes característiques ecològiques i geològiques doncs, molt, molt interessants. És una roureda de roure pènol, que sabeu que a Catalunya n'hi ha poquetes, a sobre d'un tossol, d'una formació volcànica, i a més amb diferents problemes d'espècies invasores, com era la papallona del boix, amb una petita boixera que hi havia, o la presència d'espècies invasores com la pseudoscàcia. I, per tant, d'una banda teníem un problema, no?, totalment mediambiental,
i de l'altra banda, doncs, tota aquesta problemàtica que ja ha anat sorgint, no? Aquest dèficit de contacte amb la natura que tenim com a societat i que nosaltres, amb un entorn tan privilegiat com tenim aquí a la Garrotxa, doncs, hem pogut objectivar, doncs, que hi ha, doncs, prop d'una tercera part de les nostres famílies que, tot i viure literalment immersos, envoltats d'un parc natural, doncs, pot passar fàcilment un any i no han trepitjat un bosc o un espai natural com seria el nostre cas. El projecte Boscos per la Salut, per tant, amb aquest lema, no?, d'un nadó, un arbre, doncs, té l'objectiu, doncs, d'administrar aquesta vacuna verda que diem nosaltres per poder vincular, doncs, cada infant que neix a la nostra comarca amb el seu arbre germà, no? Amb el seu avatar, o no sé com dir-ho, perquè d'alguna manera puguem crear aquesta consciència de respecte cap al medi natural i fomentar aquest vincle amb la natura ja des del naixement, ja des del començament de la vida. A més, com ja ha anat sorgint amb la resta de companys, tenim clar que els espais verds i blaus són equipaments sanitaris, són realment espais que promocionen, fomenten factors protectors de la salut, no? I, per tant, aquest petit bosquet que tenim nosaltres, no?, que nosaltres de manera afectuosa li diem el bosquet, doncs l'incorporem com a la cartera de serveis. Igual que tenim altres serveis, com per exemple una sala de parts, tenim quiròfans, tenim un aparell de ressonància, doncs tenim també un bosquet, un bosc. I és un escenari on podem desenvolupar diferents activitats de promoció de la salut en contacte amb el medi natural, no? Aquesta imatge, per exemple, és d'un grup postpart que amb la pandèmia, doncs, sabeu que les activitats presencials i en espais tancats, doncs, estaven molt limitades. Doncs aquest espai ens ofereix molts avantatges, com per exemple aquest. També és un espai de refugi climàtic, no? Jo sempre ho dic, quan tenim consultes, sobretot a l'estiu, anem al bosquet i ens baixa la temperatura de 5 o 6 graus, i per tant és un espai molt agradable, que té el seu fil musical, doncs, de mallerengues, de tallarols, de pit-rojos, i per tant ens acosta aquesta equitat, no?, d'accés, que aquest és un dels problemes que tenen els espais verds urbans, no?, que de vegades estan només a determinats barris. Per tant, posem a disposició de tota la ciutadania un espai verd gratuït, accessible i que ens acosta a la biodiversitat local. I també és una manera que ens ha permès, doncs, treballar, fer xarxa amb actors i entitats locals que sense ells, doncs, tot això no hagués estat possible. I, de fet, comencem ja aquesta activitat abans del naixement, no?, en l'època de l'embaràs, on incorporem aquests factors mediambientals en la cura i controls de l'embaràs. El full verd és una eina que ens permet detectar aquests factors de risc més rellevants per l'embaràs. És una entrevista que passem a totes les parelles embarassades de la nostra comarca i que una de les preguntes estan adreçades, doncs, no només als factors de risc, sinó també als factors protectors, com és el contacte amb la natura. I això ens ha permès, doncs, identificar aquelles famílies que tenien un dèficit de contacte amb la natura. En el moment del naixement és quan demanem aquest compromís per part de les famílies i que signin aquest diploma, no?, que els compromet no només a tenir cura d'aquest arbre que els regalem, aquest arbre germà, sinó que, a més, els comprometem a tenir cura de la salut i medi ambient d'aquesta criatura. Organitzem dues plantades anuals d'aquests arbres germans i des de 2020, doncs, hem arribat a plantar més de 450 arbres germans al voltant de l'hospital. I la veritat és que és una experiència, doncs, molt, molt emotiva, molt, molt bonica, que us convido a que pugueu viure en algun moment i, per tant, esteu convidats a venir aquí a Olot, i les cares, les expressions de les famílies, doncs, és una passada. I s'hi apunta tothom, no? S'hi apunten gent de totes les classes socials, de diferents ètnies, de diferents orígens, i s'hi apunta fins i tot la besàvia, no?, que ve amb cadira de rodes i no s'ho vol perdre, i de fet se'ns està quedant petit ja l'espai i hem de buscar, doncs, noves zones per poder seguir amb aquestes plantades. I no volem que s'acabi el naixement i prou, no? Sinó que volem que aquestes famílies segueixin connectades amb l'entorn natural, i hem tingut ara diferents experiències pilot, tant pels grups postpart com per aquelles famílies que han vingut a la plantada,
que volem que continuïn amb aquest contacte amb la natura. Després us posaré un petit vídeo on podeu veure algunes d'aquestes experiències. I les criatures van creixent, no? I seguim volent-los tenir connectats amb la natura, i una de les activitats que fan els infants de la nostra comarca és visitar l'hospital per conèixer les diferents instal·lacions, i nosaltres des de pediatria doncs els portem al bosquet, no? I és des d'aquí d'on els expliquem tot allò que té a veure amb la salut que està fora del sistema sanitari, no? I com el contacte amb la natura pot ser un gran aliat per la nostra salut. Treballem també amb els instituts, no només amb les escoles de primària, sinó amb els instituts, i de fet una de les activitats que fem a això que anomenem la salut ambiental escolar, doncs és la qualitat de l'aire, és la mobilitat escolar, no? Molt especialment posant el focus en la mobilitat activa, com és el desplaçament en bicicleta o a peu. I, per tant, tot això acaba encaixant doncs, amb aquests conceptes de salut planetària. Quins reptes ens queden, no? Doncs, com deia també la Sandra i altres companys, no? Tenim nous reptes i noves experiències a desenvolupar. Entre altres, ja us avanço doncs, que n'estem preparant de noves, alguns d'ells no només en espais verds, sinó també en espais blaus, amb companys que estan a la Costa Brava, però també en d'altres que estan doncs, en espais blaus, com són espais fluvials, no? En espais de riu. I, per tant, també és una oportunitat per a aquests nous perfils professionals que habitualment no estaven vinculats al sistema sanitari, no? Com són guies de muntanya, com són professionals d'entitats de conservació de la natura, que ens poden ajudar molt a fomentar aquests factors protectors per la salut. Un altre repte és poder avaluar i exportar aquestes iniciatives pilot, dotar-los d'un cos d'evidència científica com toca, i que això acabi redundant doncs, en guies de pràctica clínica pels professionals sanitaris que han de ser formats, que han de rebre aquesta informació i que en última instància puguin estar totalment integrades al sistema públic de salut com ho estan tantes altres activitats terapèutiques o de promoció de la salut. Això és tot. Si teniu alguna pregunta, després tindrem un momentet, em sembla, per parlar-ne, i us deixo amb aquest vídeo d'un parell de minutets. Moltes gràcies. Les activitats de prescripció de natura són una activitat per promoure hàbits saludables a la població en general. Des de la Unitat de Salut Mediambiental Pediàtrica estem intentant, doncs, amb aquestes experiències pilot, poder promoure activitats en contacte amb la natura per les famílies amb infants que han nascut fa poc, justament per fomentar hàbits saludables com és l'activitat física, el contacte amb altres famílies, fomentar aquestes relacions i també doncs, millorar, per exemple, l'exposició solar i millorar els nivells de vitamina D, entre molts altres avantatges. Aquestes activitats tenen el propòsit d'enfortir aquesta mirada de respecte i cura cap a l'entorn natural. Aleshores, el que busquem és que, especialment els adults que acompanyen els seus nadons, despertin la curiositat, la sorpresa, aquesta admiració per l'entorn natural més proper, alhora que puguin també trobar un espai de relaxació, de poder compartir aquest vincle amb la natura amb d'altres famílies, que puguin gaudir de l'entorn natural des d'un lloc de consciència, de silenci també a vegades, i de curiositat. Realmente es muy agradable, desconectas del día a día, del estrés. Y es muy importante conectar con la naturaleza, tu bebé, hablar con las madres de lo que es en nuestro día a día, un momento de relajación y ver que nuestros bebés disfrutan tanto que se quedan dormidos de una manera que me agrada muchísimo, la verdad. Ho recomano molt positivament pel fet d'això, de passejar per la natura, observar, bueno, estàs acompanyat per monitors que et resolen dubtes, et fan apreciar diferents aspectes i bueno, és totalment recomanable per això. Us convidem a participar a les activitats que fem de promoció del contacte amb la natura, que organitzem des de la Unitat de Salut Mediambiental Pediàtrica a la Fundació Hospital d'Olot, a venir quan vulgueu.
Moltíssimes gràcies, Ferran, per la feina tan inspiradora i per compartir-ho aquí avui amb nosaltres. Gràcies. Ara, a tu. Ara, la Maria Estrada, cap de l'àrea de promoció de la salut, benestar i atenció a les persones de DipSalut de la Diputació de Girona, ens parlarà de la iniciativa d'Activa't amb la Natura, la qual incorpora la salut planetària a un programa d'activitat física. Ho farà en una gravació. Fem la gravació. Hola, bon dia. Soc la Maria Estrada, la cap d'àrea de promoció de la salut, benestar i atenció de les persones de DipSalut. Abans de començar, voldria agrair a l'organització la possibilitat de presentar-vos una iniciativa que hem desenvolupat per poder incorporar el marc de la salut planetària a un programa d'activitat física que venim desenvolupant des de DipSalut, implementant-lo a la demarcació de Girona des de l'any 2010. DipSalut és l'organisme de salut pública de la Diputació de Girona i que va néixer amb la vocació de donar servei als 221 municipis de la demarcació per donar-los assessorament perquè poguessin complir les seves responsabilitats en salut pública i benestar i acció social. Es treballa des d'aquests quatre àmbits d'intervenció i des de l'àmbit de la promoció de la salut és des del qual us presento aquesta prova pilot i la seva avaluació de com hem integrat en un programa d'activitat física una metodologia que vincula directament la natura amb l'activitat física. Treballem a través d'un catàleg de programes que, per una banda, s'adrecen a millorar les condicions de vida i la reducció de les desigualtats dels municipis i, per l'altra, treballem més directament amb les persones a través de programes que faciliten l'adquisició d'habilitats, l'aprenentatge d'habilitats i de capacitats que permeten desenvolupar uns estils de vida més saludables. En aquest entorn, en aquest marc, és on es desenvolupa el programa d'activitat física. En aquests moments, aquí teniu unes imatges de com s'implementa, de la importància que té la natura en aquest programa, en el que actualment, amb el que actualment estem arribant i involucrant i fent participar unes 3.500 persones. Per explicar l'Activa't amb la natura, és important entendre l'evolució del programa, que va néixer el 2010 amb l'objectiu de fomentar la incorporació de l'activitat física en la vida quotidiana, especialment de les persones grans i de col·lectius més vulnerables, i també per promoure l'increment de les seves xarxes socials i dels seus vincles. El 2010 es va instal·lar 180 parcs amb els equipaments i amb aparells per elaborar i fer pràctica d'exercici físic i també es van implementar i dissenyar 100 xarxes d'itineraris saludables aproximadament. El 2018 es va consolidar el servei i també s'hi va incorporar la introducció de sessions amb treball sobre les 10 habilitats per la vida, que són aquestes habilitats que la OMS va declarar en l'any 2003 que eren importants per facilitar que les persones poguessin tenir el màxim nivell de salut a través de l'autoconeixement, a través de prendre la capacitat de comunicar-se millor amb els altres i de poder incidir, adquirir capacitats de poder incidir en el seu propi entorn. El 2019, amb l'arribada de la pandèmia de la Covid, es va haver de tancar el servei i, com a qualsevol crisi, també hi ha certes oportunitats, vam haver de sortir dels parcs per reduir els factors de risc de contagi que es podien tenir a través de les activitats i ens vam veure obligats a desplaçar les activitats que desenvolupàvem en els parcs a la natura. Aquest contacte amb la natura va ser molt ben acollit per les persones participants i també per les dinamitzadores i els dinamitzadors de les activitats i ens varen plantejar com a objectiu 22-25 aprofundir en el treball amb els ODS i amb el marc de la salut planetària i integrar-los a través d'un programa que vam anomenar l'Activa't amb la Natura. En aquells moments vam començar a treballar
també amb la col·laboració de la xarxa per la conservació de la natura, amb la taula Salut Natura i amb Som Natura, que des de la seva mirada i la seva expertesa ens van ajudar a recollir tota l'evidència disponible dels beneficis de fer l'exercici físic en aquests marcs i en els entorns naturals per dissenyar una intervenció en la natura centrada a millorar el benestar i la salut integral de les persones, tenint en compte que la salut la contemplàvem des de aquesta mirada més multidimensional que està proposada ja des de la Carta de Ginebra de Promoció de la Salut, en la que contempla la salut no només la física o la social i la psicològica, sinó també l'espiritual i la planetària. Per adaptar una metodologia provada i basada en l'evidència, vàrem utilitzar l'enfocament dels 5 camins cap al benestar a través de la natura, que sorgeix de la iniciativa del Healthy Parks, Healthy People, proposada per la Federació Europarks, i que consta del treball en 5 pilars o 5 elements clau a l'hora de desenvolupar les activitats. Aquests pilars són l'activa't, l'adona't, el connecta't, l'aprèn i l'implica't, amb els quals es pretén donar més consciència a les persones quan estan en entorns de natura, no passar per la natura com si estiguéssim caminant per qualsevol indret, sinó apreciant i incrementant la consciència d'allà on està, fomentant activitats del connecta't, és a dir, retornar a reconnectar amb la natura i també, en aquest cas, amb les persones amb les quals s'està fent l'exercici físic, a l'aprendre i a l'incrementar el coneixement sobre la biodiversitat, els ecosistemes que ens envolten i en els quals nosaltres estem fent activitat física. Per suposat, continuant fent l'activitat física que ja anàvem proposant en aquests entorns de la natura. I finalment, amb aquesta metodologia, amb l'últim cinquè pas, el que volíem i preteníem era fomentar més el voluntariat ambiental a través de la implicació i l'activisme per treballar i retornar a la natura allò que ens dona i, per tant, promoure un canvi d'hàbits envers una mirada més sostenible sobre la nostra activitat. Aquest programa, per tant, es va aterrar a través de 20 sessions que es van desenvolupar a 11 municipis de la demarcació de Girona. Per facilitar l'accessibilitat del programa, el vàrem organitzar de manera que fos de baixa intensitat, per tant, distàncies curtes de menys de 5 quilòmetres amb un pendent baix, desenvolupant activitats com el senderisme o la marxa nòrdica i incorporant activitats com el banys de bosc i aquelles més relacionades amb aquests 5 passos o camins cap al benestar. En total d'unes 2 hores de durada i amb aquestes 20 sessions. Aquí, molt breument, no entraré a explicar quines són les activitats que desenvolupem, però és l'estructura actual del programa en la qual es manté l'activitat central de l'Activa't i a les activitats complementàries que són les que aterren aquests diferents 4 passos cap a benestar. Per poder avaluar l'impacte sobre la salut de les activitats que estàvem desenvolupant, ens vam posar en contacte amb el grup NAT de la Universitat Autònoma de Barcelona, que ens van facilitar justament l'avaluació de l'impacte en el benestar emocional i la salut mental de la pràctica de l'exercici físic per generar evidència, contribuir a generar evidència sobre la prescripció social de la natura. Vam, a través de l'assessorament i la metodologia que ens proposava el grup, vam implementar i organitzar 2 grups, el grup d'intervenció i el de control, en 11 municipis, cadascun d'ells, i als quals se'ls va passar 2 tipus de qüestionaris, el pre
el post i el follow-up en els dos grups, tant el d'intervenció com el grup control, i en aquells que feien la intervenció també se'ls hi passava un altre per intercessió. Vàrem mesurar, entre d'altres variables, la fatiga, la soledat, l'estrès, l'autoestima, 19 dimensions, i vam aconseguir una mostra de 322 persones d'una mitjana d'edat de 57 anys, la majoria dones, amb estudis obligatoris i amb ingressos mitjans. Aquí destacar la gran adherència a la proposta que els hi fèiem d'un 80%. Els resultats van ser molt positius, hi havia una disminució de l'estrès i de la fatiga i després de la sessió hi havia un increment de l'activació, de l'estat d'ànim, del control emocional i de l'autoeficàcia. Aquest últim important per poder integrar la percepció de que un és capaç de fer per un mateix activitats de física en la natura. Els resultats de tot l'estudi els obtindreu amb un resum executiu que posarem disponible al web del programa. No es podia haver fet aquest programa sense el Departament de Salut, especialment amb la figura de les psicòlogues de benestar emocional i salut comunitària, dels centres d'atenció primària i els nostres proveïdors de l'activitat del programa d'activitat física, a més del suport tècnic i institucional tant dels ajuntaments, de les entitats, de la Universitat Autònoma, etc. En aquests moments va anar també, i les valoracions són tan positives, que tenim programades 146 intervencions que ja hem pogut integrar en el nostre catàleg i, per tant, oferir aquest programa i aquesta metodologia a 146 municipis de la demarcació. Aquí teniu amb aquest gràfic els municipis actius a cada comarca i les cobertures comarcals pel primer trimestre del 2024 ja tenim 25 intervencions preparades en l'activat. Moltes gràcies pel vostre temps. Esperem que aquesta iniciativa doncs, us sigui d'utilitat per estimular doncs, noves iniciatives d'aquest estil. I si teniu algun tipus d'alguna pregunta o voleu posar-vos en contacte amb nosaltres, aquí teniu el nostre correu electrònic, tant el meu com el de la Gemma Brunet, que és la tècnica referent del programa. Moltíssimes gràcies. Bé, després d'escoltar la Maria Estrada i el programa Activat a la Natura, ara la Sara Tolosa, tècnica superior en salut pública a la Subdirecció General de Promoció de la Salut de la Secretaria de Salut Pública del Departament de Salut, ens explicarà la prescripció de natura i el mapa d'actius. Sara, quan vulguis. Estàs mutejada, Sara. Encén? Ara. A veure, parla ara, Sara. Sí. Em sentiu? Sí. Sí? Perdoneu. Bé, d'acord. Molt bé. Moltes gràcies, Carla. Bé, doncs jo vinc de la Subdirecció General de Promoció de la Salut. Bé, primer de tot, donar-vos les gràcies per convidar-nos i per poder-vos explicar doncs, dins del... Perdó, sí. Aquí, perdoneu, Tranquil·la. Sí. Vale, no. Un moment. Ara aviam, que no ho trobo. Aquí. Aquí. Vale. D'acord. I ara, aviam. Vale. Ara? El rebeu? Sí. No. Ara? Sí? No? Vale, doncs, perdoneu. Pilar? Anem a veure.
Tornem-hi. La companya també ho està preparant. Sí. Ara. Jo crec que ara. Sí? Sí. Bueno, doncs disculpeu, perquè m'ha de fer. Doncs el que us comentava, bueno, primer de tot això, moltes gràcies per convidar-nos a la Subdirecció General de Promoció de la Salut i jo us vindré a explicar el que és la prescripció de la natura i el mapa d'actius. A veure. Bé, el marc metodològic en el que es treballa el model d'actius és la salutogènesis, que és la base d'aquest model en el que el que fem és enfocar-nos en el que ens genera salut i benestar a la ciutadania i no tant en el que ens emmalalteix. Així doncs, es reconeix que la comunitat té talents i habilitats i interessos i experiències que constitueixen doncs, un valuós arsenal útil per a la seva salut i benestar. Se segueix la lògica de fer més accessible les opcions més saludables. En aquest marc doncs, de la salutogènesis, treballem el que són la recomanació d'actius. La recomanació d'actius són totes aquelles accions que ens ajuden a millorar la salut de la població, així com fomentar, identificar i reforçar els seus actius. Un actiu és un recurs que dona salut i benestar doncs, a les persones, a la població i a la comunitat en conjunt. Totes les persones, entorns, equipaments i activitats comunitàries poden ser actius de la salut. El mapatge d'actius és un element fonamental i és clau en tots els processos de salut comunitària. El que ens permet és recollir tots els recursos i les activitats que ens ajuden a generar salut i benestar dins d'aquest marc metodològic que és la salutogènesis i ens ajuden doncs, a treballar per poder obtenir aquest mapa no?, que ens serà molt útil a l'hora, més endavant ho veurem, de prescriure i recomanar la prescripció en la natura. Al mapa d'actius hi ha un punt molt important en el que és aquest mapeig i aquest recull d'activitats i recursos que generen salut, que és la comunitat. La comunitat té un paper clau a l'hora d'identificar aquests actius. Recordem que els actius, insisteixo, són per una part els recursos i les activitats que ens ajuden a generar salut a dins de la comunitat. La diferència doncs, entre un recurs que genera salut i un que no pot generar salut seria que la pròpia comunitat l'assenyali, el reconegui i l'ajudi doncs, a definir. Per tant, és molt important que si tenim recursos i activitats a dins de la comunitat que ens donen salut i ens ajuden a generar salut, siguin recursos i activitats que la pròpia comunitat els reconegui i se'ls faci seus. Així doncs el mapeig d'actius conjuntament amb la comunitat és un procés dinàmic i amb constant actualització. El fet de generar aquest procés dinàmic conjuntament amb la comunitat i amb tots els actors que formen part d'ella, això alhora genera xarxa i vincle amb els diferents actors de la comunitat, que alhora també ens ajudarà doncs, a obtenir bons resultats en salut i benestar. Dins de bueno, l'Agència de Salut Pública de Catalunya tenim l'Aquí sí, Actius i Salut, que és un projecte, és una plataforma, és una pàgina web en la que és un projecte integrat dins del Pla Interdepartamental de Salut Pública, el PINSAP, que anteriorment l'Esteve Saltor ja us ha comentat, i dins del projecte ComSalut. Aquest aplicatiu ens facilita una construcció col·laborativa de salut mitjançant doncs, la identificació d'actius per part de les persones i les comunitats i la seva visibilització. L'aplicació permet que tant individus com entitats introdueixin activitats i recursos. També permet, com a ciutadania i com a professionals, identificar els actius d'un territori concret. Consta, com podeu veure en la imatge, doncs, d'un cercador d'actuacions comunitàries i un espai per introduir aquestes activitats i recursos per part de la pròpia comunitat. En aquest cercador hi ha diferents filtres, ho podem filtrar doncs, per territori, per comarca i també tenim una opció de descriptor no? per poder doncs, identificar doncs, diferents activitats o recursos. A dia d'avui, amb el descriptor Natura, en la cerca, doncs, en aquesta pàgina d'Actius i Salut,
si posem natura, doncs podem trobar a dia d'avui més de 900 activitats i recursos dins d'aquest descriptor. Bé, les rutes saludables són rutes saludables de municipis de Catalunya que participen en el Pla d'Activitat Física, Esport i Salut, el PAFES, i en els quals doncs, hi ha un cercador en la que podem identificar o podem buscar diferents rutes que ens ajudin doncs, a assegurar aquesta dosi d'activitat física diària que es necessita, no?, per obtenir doncs, beneficis en la nostra salut. Aquestes rutes són recorreguts que poden ser tant urbans com periurbans o naturals. I els nivells doncs, són des de fàcil a moderat. Sí que també doncs, recordar que es tenen un valor afegit, no?, aquestes rutes saludables, que poden ser d'interès històric o patrimonial. I alguns dels exemples doncs, podrien ser des d'antigues vies de ferrocarril, camins de ronda, senders, i també recordar, doncs, per últim, que són tot vies aptes per tothom i transitables també doncs, amb bicicleta. Bé, doncs ja hem contextualitzat una miqueta com es recull, no?, el mapa d'actius i recursos per la salut, i arribats a aquest punt doncs, també doncs, recordar quins són aquests beneficis que ja totes sabem, però fer una pinzellada de quins són aquests beneficis de la natura en la salut. Com bé sabeu ja, doncs, la natura proporciona una àmplia gamma, no?, d'elements i experiències que tenen efectes positius tant en la salut física, emocional, com la salut mental. Doncs des d'una estimulació física, en la pròpia activitat física doncs, que una persona pot portar a terme doncs, en un espai natural, com la reducció de l'estrès que ens genera el fet i el contacte d'estar amb la naturalesa. També ens millora aquest estat d'ànim i la salut mental. És una estimulació sensorial, el fet d'estar en contacte amb boscos i espais naturals, i alhora també doncs, aquesta connexió social i comunitària que ja en una altra presentació hi ha hagut un exemple molt, molt bonic, no?, en què es generen aquests vincles socials i comunitaris amb altres persones del territori. Recordar doncs, que aquests beneficis de la natura en salut són beneficis que són òptims, o estan presents, perdó, en totes les edats, des d'infants fins a persones de més edat. Bé, i la prescripció de la natura en què consisteix? Doncs bé, la prescripció social és aquesta prescripció d'activitats socials que s'utilitza com a estratègia doncs, per millorar la benestar i la salut, activant alhora les pròpies capacitats salutogèniques de la pròpia persona i també de la comunitat. En aquest punt és tant el professional sanitari com la pacient que identifiquen conjuntament quin tipus d'activitat és més òptima doncs, per poder-li prescriure. És molt important recordar també doncs, que en aquesta prescripció social i en aquesta prescripció de natura, l'orientació comunitària és també bàsica i essencial en quant a la generació que es pugui generar doncs, de xarxes de treball comunitari amb els diferents actors que presents a la comunitat. També recordar de la importància doncs, i la incidència sobre els determinants socials de la salut. És molt important tenir-la present i poder doncs, prescriure tenint en compte doncs, la importància dels determinants socials de la salut. Aquest enfocament positiu centrat en el benestar és un dels pilars d'aquesta prescripció social. Alhora també, com bé hem comentat, doncs, apodera les persones, els dona aquestes capacitats per poder dur a terme aquestes capacitats salutogèniques pròpies intrínseques de la persona i millora el capital social. No? És una eina terapèutica que, a més, cohesiona i té uns costos molt reduïts. Bé, no sé com vaig de temps, la veritat, perquè amb tot el que ha passat al principi, jo, en tot cas, ja estic arribant al final de la presentació i us volia doncs, comentar alguns projectes en els que l'Agència de Salut Pública de Catalunya també formem part. Un és una recerca col·laborativa d'un projecte europeu, que és el RECETAS. Aquest projecte té com a objectiu conèixer l'eficàcia d'una intervenció de prescripció doncs, social basada en la natura per disminuir la soledat no volguda en persones que viuen en entorns urbans. El període d'aquest projecte és de 5 anys, acaba el 2026, i els participants d'aquest projecte, bueno, és un projecte coordinat per l'IES Global,
i forma un consorci internacional on hi ha la presència de 13 institucions de 9 països diferents. Aquest projecte és un assaig clínic, no? Com bé comentaven, dirigit a persones amb soledat no volguda que reben una prescripció social enfocada en la natura. Tenim dos grups, un grup intervenció i un grup control. Al grup intervenció se'ls facilita una activitat a la natura i se segueix una metodologia de Friends in Nature. I llavors tenim el grup control, que es realitza una entrevista motivacional i es dona informació sobre la realització d'activitats a la natura. Es realitza en 6 ciutats pilot, cadascuna amb una població diana específica. I es fa un seguiment i una avaluació als 3, als 6 i als 12 mesos. Doncs bé, per acabar, bueno, ja hi ha hagut la companya de Salut i Natura, la taula Salut i Natura, que us ha explicat el que és. Jo simplement afegir doncs, que des de l'Agència de Salut Pública de Catalunya, des de la Subdirecció de Promoció de la Salut, també participem en aquesta taula de Salut i Natura i que, com ha comentat la companya, és aquest fòrum d'agents públics i privats centrats en un canvi doncs, de paradigma, no? Amb aquesta importància de la natura com a garant essencial de la salut i del benestar de totes les persones i de les comunitats. I bé, recordar per últim que la darrera trobada que es va realitzar fa aproximadament un any a la seu del Departament de Salut. I bé, per la meva part, això és tot. Moltes gràcies i qualsevol dubte o aclariment teniu aquí la pàgina web i els nostres correus per si us voleu posar en contacte amb nosaltres. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies, Sara, per la presentació, molt interessant. I ara la Paula Pérez, cap de secció de formació i programes educatius del Servei d'Educació Ambiental del Departament d'Acció Climàtica, Alimentació i Agenda Rural de la Generalitat, ens parlarà del programa de salut planetària de la xarxa de les escoles verdes. Paula, com vulguis. Gràcies, Carla. I moltes gràcies a l'organització per considerar que aquesta proposta educativa doncs, podia ser d'interès en aquest primer curs que organitzeu, que espero que sigui el primer de molts, perquè el tema és prou interessant perquè tots ens nodrim a partir de les actuacions que estan fent els diferents companys en diferents àrees, com hem anat sentit. La veritat és que és el primer dia que em connecto, però m'ha agradat molt sentir les presentacions que heu estat fent. Jo, com deia la Sara, doncs soc la coordinadora de la xarxa d'escoles verdes i aquesta proposta educativa és una proposta educativa de l'equip que portem la xarxa. Situo una miqueta qui som, la xarxa d'escoles verdes. És una xarxa de centres educatius compromesos amb la sostenibilitat. Actualment són més de 800 centres d'educació infantil, primària, secundària. Treballem des del 0, treballem en moltes escoles bressols des del 0 fins als 18 anys i també tenim algun centre de cicles formatius i d'adults i, per tant, en totes les etapes educatives. I són centres que voluntàriament han escollit treballar per la sostenibilitat, incorporant com a projecte educatiu de centre tots els temes ambientals. Treballem des de 4 àmbits d'actuació. El currículum del centre és molt important, és una escola i, per tant, és molt important abordar des del currículum totes les temàtiques ambientals. Des de la gestió, un centre en coherència que gestiona materials, recursos i d'acord amb les estratègies pedagògiques i, per tant, té coherència. Un centre participatiu i democràtic on tota la comunitat educativa té un pes i on, sobretot, hi ha un protagonisme de l'alumnat en la presa de decisions sobre les accions del centre. I, per tant, doncs, aquí doncs, són escoles on per nosaltres és molt important que l'alumne se senti que hi participa d'aquest projecte educatiu. No? El programa va néixer a l'any 98-99 en 12 centres educatius com un pilot i actualment són més de 800. I, per tant, aquest curs el celebrem el nostre 25è aniversari. Llavors vam acordar doncs, que això havia de ser un motiu, un programa educatiu que porta tant temps, doncs som els únics i havia de ser un motiu de celebració molt important i ens vam plantejar que en aquests moments
Doncs un dels eixos de treball del programa, el quart, perquè us he explicat el currículum, la gestió, la participació i el quart eix, que seria aquesta implicació del centre en l'entorn, aquesta capacitat per conèixer, intervenir i canviar i modificar el nostre entorn, no? Aquesta capacitat de transformar que poden tenir les escoles, doncs es fes visible, no? I per tant, vam dissenyar una proposta educativa que és aquesta que ens porta a presentar-vos avui, no? Aquesta iniciativa, l'Actua per 25, doncs hem anat oferint als centres educatius durant tot el curs 25 activitats, no? Per trimestre, i la darrera serà una festa de cloenda que farem al mes de juny. Diferents propostes educatives adreçades a diferents tipologies de centres, i una d'elles és aquesta maleta de llocs i recursos educatius per treballar la salut planetària. Què pretenem amb aquesta proposta? Doncs que els infants i els joves siguin conscients que la salut humana i la del planeta i la del medi ambient són interdependents, no? Que, per tant, és necessari protegir i millorar la salut de les persones a l'hora que abordem els reptes ambientals. I una cosa va absolutament lligada amb l'altra, no? M'ha agradat molt sentir, doncs, com estem alineats a molts dels ponents anteriors amb temes de com el centre pot treballar a partir de la detecció de la salut ambiental del centre educatiu, com podem solventar des de les nostres propostes educatives aquest dèficit de natura. Doncs, i aquí és una mica el sentit d'aquestes propostes educatives, no? Treballem la salut planetària a través de diferents activitats lúdiques i recursos educatius, bibliografia, etc., amb materials molt diversos, a partir de tres àmbits: la biodiversitat, el sistema alimentari i el canvi climàtic. Ens va semblar que aquests tres àmbits ens oferien prou possibilitats per fer un bon recull d'activitats educatives en les que portés a l'alumnat a veure aquesta interdependència, no?, que hi ha entre la nostra salut i la del medi ambient. Us explico una mica com està organitzada aquesta maleta. Hi ha un conjunt d'activitats adreçades a educació infantil, que seria I3, I4 i I5, que tenen la característica de que es poden estirar una mica la franja de dalt i també per la franja de baix. Això ens permetia que alguna escola bressol, alguna d'aquestes activitats, les pogués utilitzar amb el I2, i que també depèn una mica de les característiques del centre educatiu i de l'escola, aquestes activitats adreçades a educació infantil, doncs, poguessin també aterrar en els primers cicles de primària. Hi ha un altre paquet d'activitats adreçats a primària, a primer, segon i tercer. Com veieu, estan identificades també amb una gamma de colors específica i amb un dibuix que permet aquesta identificació visual ràpida del contingut, i passa una mica el mateix que amb aquesta educació ambiental. Es poden estirar una mica per la franja de baix i una mica per la franja de dalt. Vull dir, d'aquesta manera és fàcil que el docent pugui adaptar aquestes propostes educatives baixant el nivell o pujant-lo. I, per últim, doncs, unes propostes adreçades a quart, cinquè i sisè, no? que també ens permeten, doncs, entrar en el primer i el segon d'ESO amb algunes d'aquestes propostes. Les característiques d'aquests jocs i recursos és que cada una d'aquestes activitats disposa d'una fitxa detallada. Vaig a mostrar-vos un exemple d'una i a veure, espero que poder entrar bé. No sé si ho esteu veient. En tot cas, la mostro aquí. Cada una d'aquestes fitxes, qualsevol d'aquestes fitxes, té una descripció àmplia i detallada de quins són els objectius, les idees claus que es pot treballar, com les podem organitzar, quin material necessitem. Aquesta es refereix a una de les activitats que és sobre polinitzadors, no? I llavors, doncs, hi ha tot el treball que podem desenvolupar amb aquesta activitat,
i una mica idees perquè el docent doncs, també pugui anar més enllà i perquè si no té la maleta doncs, pugui descargar-se l'activitat i fer un retallar i desenvolupar-la d'una manera més senzilla o amb més grups, no? Vull dir, ampliant el material per més grups. Segueixo, a veure si... Espero que m'estigueu seguint bé a nivell de presentació, perquè al no veure-us és difícil. Doncs cada una d'aquestes propostes, no? O sigui, cada una d'aquestes propostes, agafem, per exemple, l'etapa d'infantil o l'etapa de primer cicle de primària, consta de diferents tipus d'activitats, no? Unes que són introductòries, que tenen com a objectiu a mobilitzar una mica, saber què coneix l'infant d'aquestes o el jove d'aquestes d'aquest tema, no? I per anar construint els aprenentatges en base a les idees prèvies que pugui tenir aquest infant, no? Serien aquest grup d'activitats introductòries. Unes d'aprofundiment, que també, com veieu, venen identificades amb una icona doncs, que permet veure aquest creixement, no? En quant a complexitat de l'activitat. Unes d'aprofundiment que estan pensades perquè l'alumnat investigui i incorpori coneixements nous i unes d'estructuració i d'aplicació, no? Una que permeti doncs, aplicar aquests coneixements en altres contextos, no? Una mica també l'objectiu que nosaltres pretenem en qualsevol proposta educativa és que l'infant no només aprengui, no? Sinó que a partir d'aquí doncs, desenvolupi doncs, un canvi en la seva... O sigui, desenvolupi un canvi i el porti cap a una acció de millora d'aquest entorn al que s'està acostant a nivell de coneixement. No? I, per tant, doncs, hi hagi una implicació activa per canviar i per millorar coses. I en aquest sentit, doncs, també diríem que ens hem sentit molt identificats amb la presentació aquesta que plantejava els cinc pilars, no? El d'actuar, el de connectar, el d'aprendre i el d'implicar-nos, no? Seguint una mica aquestes pautes. Seguim. Aquesta maleta, com heu vist, de moment, està només, com a recurs físics, està només plantejada per infantil i primària, tot i que hi ha aquesta possibilitat de fer-la créixer amb les primeres etapes d'ESO, no? Tenim pendent per al curs vinent desenvolupar activitats adequades a aquesta etapa educativa, no? I llavors, el que sí que ens hem plantejat, ja que fèiem l'esforç d'elaborar aquesta maqueta de recursos, no? Doncs que algunes d'aquestes activitats poguessin, aquelles que han sigut de creació, que no són un llibre que es pot trobar en una llibreria o un lloc que es pot trobar en una botiga de llocs especialitzats, doncs aquelles que hem elaborat per desenvolupar aquell tema tinguin el seu format digital, no? I aquí us presento una mica com està pensada aquesta proposta. A veure si entro a la... Suposo que ho esteu veient. Com veieu, no? Aquestes són aquests recursos digitals que té la maleta. D'aquesta forma, doncs, una escola no ha d'esperar a tenir en préstec una maleta, sinó que directament ella pot agafar qualsevol d'aquests recursos. Espera, a veure, que em diuen que no es veu. A veure si ara la veiem. Qualsevol d'aquests recursos, no? Els que són d'elaboració, com us dic, i clicant sobre ells, doncs ens trobem que el pot té la fitxa de l'activitat i se'l pot descarregar les peces que necessita, en aquest cas és un tema de malbaratament alimentari, les peces que necessita per desenvolupar l'activitat amb l'alumnat. No? I diríem una mica que aquesta, ara, a veure, tornem a la diapositiva. Aquesta és la proposta. Per tant, aquí sí que ens ha permès, ens permetrà arribar a molts més centres i no només de la xarxa d'escoles verdes, sinó que és una plataforma, doncs, un espai obert per tothom
i que, per tant, qualsevol centre hi pot descarregar-s'ho i accedir a les activitats que plantegem. I, per últim, i jo diria que aquesta és la part més interessant de tot aquest projecte, i aquí sí que hem pogut incidir tant en la infantil com en primària com en secundària, és que hem generat diferents situacions d'aprenentatge per treballar la salut planetària. El nou currículum del Departament d'Educació, el nou currículum de la Llei d'Educació Nova, planteja aquest aprenentatge basat en l'experiència, no? En el context i en el repte. O sigui, per tant, doncs, defineix aquestes situacions d'aprenentatge com a experiències que, independentment de que puguin tenir una forma més... més de treball d'aula com més experimental, doncs parteixen d'un context i plantegen un repte a la persona, no? I nosaltres hem aprofitat aquest tema per desenvolupar models de diferents situacions d'aprenentatge per diferents cicles, no? Hem parlat dels co-beneficis de la salut planetària, allò que és bo per a la nostra salut és bo pel planeta, de l'aigua, de l'antropocè, com una era que ens està portant a aquestes desigualtats socioeconòmiques i, per tant, ens plantegem si serà l'últim període geològic, temes d'alimentació, agricultura, polinització, espècies invasores o el clima i el paisatge. No? M'agradaria ensenyar-vos una. Hauríem d'anar acabant, Paula. Acabo amb aquesta. Aquesta seria, a veure... Sí, perquè ja estem fora de temps. Pues aquí, perquè veieu una mica el desenvolupament d'aquestes activitats seguint el model que planteja el Departament d'Educació, on també hi ha unes activitats inicials per desenvolupar l'aula, unes activitats d'aprofundiment i unes activitats on per anar una mica més enllà, per anar una mica més enllà i per actuar, per generar canvis en el nostre entorn, en les famílies i en el propi infant, no? Llavors, doncs, aquestes activitats també estan en obert i són accessibles per a qualsevol centre educatiu. I una mica amb això, doncs, acabem. Només volia agrair-vos, teniu aquí les nostres dades de contacte, tant de la web on podeu trobar tot el material, a la web d'Escoles Verdes, com l'adreça electrònica on poder-nos trobar per qualsevol consulta o per qualsevol cosa que vulgueu comentar-nos. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Paula, per la presentació. I ara, no sé si podem posar, si tots els... Anem una mica, bueno, com podeu veure, anem una mica justos de temps. Avui era una sessió molt ambiciosa, amb molts ponents. I volíem, bueno, ja heu vist que us volíem agrair la vostra col·laboració i haver estat avui aquí compartint la vostra expertesa i el vostre coneixement. Em diuen que tenim reaccions molt positives del xat. La gent li han interessat molt les coses que heu estat compartint i els companys han estat compartint els vostres enllaços, els vostres correus, i us diem als assistents que si voleu contactar o saber més d'alguna de les iniciatives que s'han explicat avui, que contacteu directament amb la iniciativa, amb el contacte que us han deixat en el xat, ja que avui hem d'acabar puntuals i ens queden 5 minuts per acabar. Així que a vosaltres, moltíssimes gràcies a tots els ponents per haver participat avui i per fer totes les coses que esteu fent tan inspiradores i esperançadores. Moltes gràcies a tots. I ara volem fer un petit tancament del seminari. No sé si es veu la meva pantalla. Vale, doncs per acabar, us volíem agrair a tots els assistents. Moltíssimes gràcies per haver-vos inscrit i haver mostrat l'interès en aquest primer seminari de salut planetària a l'Escola d'Administració Pública de Catalunya, organitzat pel Departament d'Acció Climàtica, Alimentació i Agenda Rural, el Departament de Salut i el Consell Assessor de Desenvolupament Sostenible.
Perdoneu, sento un soroll, Laura. I bueno, per acabar, bueno, agrair a l'equip organitzador, a la Pilar Vendrell, la Finan Batller, al Albert Jiménez, a l'equip de l'escola, Josep Maria Nin, i a l'equip de Hype Video, a la Laura Barrio, i destacar que és una iniciativa pionera que des de l'administració s'organitza un seminari sobre aquesta temàtica, així que estem molt contents, esperem que us hagi agradat. I ara volíem fer només un repàs molt ràpid de les idees claus que hem anat compartint al llarg d'aquestes sessions. Espero, es veu el meu PowerPoint, Laura? Vale. Llavors, bé, vam començar la primera sessió on el doctor Antó ens va compartir que el concepte actual de salut no té en compte si els guanys de salut s'aconsegueixen a costa d'erosionar els sistemes naturals de la Terra i que d'aquí és on sorgeix aquest concepte de salut planetària que el defineix com l'assoliment del nivell més alt possible de salut, benestar i equitat a tot el món mitjançant una atenció judiciosa dels sistemes humans, polítics, econòmics i socials que configuren els límits dels sistemes naturals de la Terra dins dels quals la humanitat pot florir. Això ho hem anat veient al llarg de totes les sessions, però el doctor Antó es va encarregar de fer aquesta primera presentació conceptual del concepte de salut planetària. Després la Margarita Triguero ens va parlar que els límits planetaris requereixen també una visió social i de justícia ambiental. Si parlem de salut planetària, s'han de tenir en compte els límits ecològicament segurs i socialment justos. I també ens va introduir el concepte de justícia al sistema Terra, que és un concepte que aboga perquè permetre que les persones han de viure de manera justa dins d'aquests límits planetaris. L'Anna Bocio ens explica que el 80% dels determinants de la salut estan fora del sistema sanitari, també s'ha anat repetint al llarg de totes les presentacions, i que cal incorporar la salut en totes les polítiques públiques. Les decisions polítiques dels sectors no sanitaris configuren els determinants de la salut, com hem pogut veure avui i s'ha explicat en les presentacions d'avui. En la segona sessió, en Carles Castells ens ha parlat dels serveis ecosistèmics, que són les contribucions directes o indirectes dels ecosistemes al benestar humà. La nostra salut depèn directament de la biodiversitat i d'uns ecosistemes saludables. La Marta Guadalupe ens deia que el 40% de la superfície terrestre es destina a la producció d'aliments i que l'alimentació, els aliments, hauria de ser un dret humà i un bé comú en lloc d'una mercaderia. I va fer èmfasi en que el sistema alimentari és un sistema clau a transformar. El Víctor Mitjans ens va exposar molt bé la seva presentació que hem de repensar el model actual de producció i consum per tornar dins els límits planetaris, que calen canvis profunds en els models de negoci i els estils de vida i que la natura no produeix residus, no existeixen abocadors a la natura. El Jordi Cobos va fer una presentació on parlava que l'activitat humana té un impacte sobre els sistemes naturals, que la destrucció d'hàbitats té conseqüències en la salut de les persones i que la conservació de la biodiversitat és una eina per a la prevenció de malalties emergents. El tercer dia, la tercera sessió, la Caroline Daher ens va explicar que la contaminació atmosfèrica és la quarta principal causa de mort precoç a tot el món i que cal repensar i redissenyar l'espai públic des d'un enfocament centrat en la salut i el benestar. El Jacobo Mendioroz ens explicava que la crisi climàtica i ambiental suposa un gran perill per a la salut humana, sent la principal amenaça de salut global del segle XXI i que moltes malalties infeccioses augmentaran la seva incidència degut a la crisi. La Pilar Ciruela ens explica que la resistència a antimicrobians mata a Europa 35.000 persones cada any i que és present també, a part de persones, en animals, plantes i en el medi ambient i que el 70% dels antibiòtics consumits mundialment van destinats a animals de granja. I el Manel López de Hart ens explica el marc conceptual de One Health, un concepte que reconeix la interdependència entre la salut de les persones, dels animals, les plantes i l'entorn global i que posa el focus també en que el benestar animal és crucial si volem parlar de One Health i treballar en aquest marc. Avui hem pogut gaudir de diferents ponències que ens han explicat primer, abans de la pausa, diferents estratègies de la Generalitat i després de la pausa diferents iniciatives i casos d'èxit del territori que hem trobat molt esperançadors i molt inspiradors. I així, per acabar, recuperem aquesta diapositiva
del doctor Antó del primer dia, que ell anomena una estratègia mestra per a la salut planetària, que és adreçar la complexitat i acceptar la incertesa, promoure la multidisciplinaritat i la transdisciplinarietat, promoure accions i polítiques transformadores de manera urgent i, molt important, adreçar la inequitat. I també destacar aquesta diapositiva del doctor Antó, on es mostra que el camí de business as usual, o sigui, seguim la manera de fer actual, ens porta cap a un augment de la temperatura mitja global de 3,4, o sigui, un lloc on no volem arribar i que el que s'ha de fer és per apostar per aquestes polítiques transformatives, com mostra aquest gràfic, ja que les integrades de vegades no són suficients. I res, per acabar, doncs, recordar això, que quan danyem els sistemes naturals de la Terra ens estem danyant a nosaltres mateixes i a les generacions futures, que la salut planetària no deixa de ser una visió holística i sistèmica del món, la qual reconeix la interconnexió de la salut i el benestar de tota la vida a la Terra i la necessitat de regenerar els sistemes naturals en lloc de simplement minimitzar el dany. Esperem que hagueu gaudit molt d'aquest seminari i si hi ha més edicions, esperem que us apunteu i res, que vagi molt bé. I moltes gràcies a tots els assistents, a l'equip organitzador i a tots els ponents per compartir la seva expertesa. Adéu i bon dia.